Ara teòricament. No sabem com va passar. Què us passava, però? El tema de l'àudio. Sí, perquè no s'ha posat. I no saps per què s'ha arreglat? No, però no ho veiem per allà. El que és la font... Però és que no és normal perquè jo això al migdia ho deixo programar. Però és que ens ha passat el migdia. Ja. I és l'inici. I ell m'ha dit, jo no ho sé. Llavors, que veig. Bueno, ànim, paciència. Ja està, ara sí. Sí. Perfecte, doncs ens comenten que sembla ser que el problema està solventat, doncs tornaríem a reprendre la sessió. Estava el company Ivan parlant de la seva situació, ha fet una explicació, si us sembla, per no repetir-la, com que entenc que està per escrit i li pot facilitar a la Secretaria de l'Ajuntament, doncs aquesta transcripció la podem fer amb aquest paper. Passaríem, doncs, entenc, per
Espereu, per ordre d'intervencions, si vol fer alguna la companya Anna, sisplau, o no. Fèlix, endavant, sisplau. Molt bones. Vale, yo ya he respondido a la pregunta que tenía planteada de que era el por qué, aunque yo he tenido que mendigar un poquito de información de por qué esta decisión, pero usted en la intervención ha dicho algo que es por diferencias políticas, ¿no? ¿Ustedes saben cuáles? Sí, una pregunta que li vol fer al company. Bueno, acabi la seva intervenció i en tot cas després a veure si tindrem una altra rèplica que té. Vale, pues le mando las preguntas y ya se las va apuntando. Vale, ¿usted tiene en cuenta de la confianza que los electores tuvieron en la lista en la que estaba usted a la hora de conformar el grupo? ¿Usted sabe que usted está aquí gracias a ellos? ¿En qué posición quedan ellos, el pueblo, que después de confiar en las elecciones municipales, usted decida colocarse allí donde nadie vota? El pueblo votó para conformar una representación donde haya cuatro concejales de PSOE, no que haya tres, lo cual ahora mismo no hay representante. Hay un estudio que cogí, se llama Transfugismo y régimen jurídico de los concejales no adscritos. ¿Puede y debe el derecho sancionar la deslealtad política? Según el Tribunal Constitucional, el derecho a participar corresponde a los ciudadanos y no a los partidos políticos. Que los representantes elegidos son de los ciudadanos y no de los partidos políticos y que la permanencia en el cargo no puede depender de la voluntad de partidos políticos, sino expresada por los electores. La inclusión del pluralismo político como un valor jurídico fundamental y la consagración constitucional de los partidos políticos como expresión tal pluralismo para la participación política de los ciudadanos dotan de relevancia jurídica la adscripción política de los representantes, lo que favorece lo llamado transfugismo. Según Kessel, en 1920, los casos en el que el sistema de elección por lista, los electores no designan al diputado por su persona, sino porque su voto más bien significa un acto de adhesión a un partido político determinado, de manera que el candidato obtiene su representación solo en virtud de su filiación al partido elector, siendo lógico que el diputado pierda su mandato tan pronto deje de pertenecer al partido que le han enviado a nosotros. Otro señor Chueca, en el Estado Democrático, la elección no es la constitución de una relación de confianza entre los individuos, sino la expresión de la confianza del elector en unos sujetos colectivos constitucionalmente reconocidos y respaldados en sus funciones, los partidos políticos. La experiencia nos muestra que la mayoría de casos, cuando el cargo se aparta de las directrices del partido, no nace movido por motivos de conciencia, sino por oscuras y espurias razones. Es en estos casos cuando se puede hablar de transfugismo o traición al electorado y al partido. La figura de concejal no adscrito fue creada justamente para hacer frente a la patología del transfugismo. Ubicarse voluntariamente en una posición representativa distinta de la pretendida por el partido o la formación en cuyas listas se presentó ante los electores, pero dado el poder que se le otorga a los concejales, no ha dado resultado. Según Sánchez Navarro, quien no tiene grupo apenas existe, parlamentariamente hablando. Según el Tribunal de Justicia de la Comunidad Valenciana, en una sentencia considera al transfuga al que quiere la disciplina del partido poniendo sus votos a disposición del adversario político. Este es el elemento determinante que define el transfugismo y el transfuga, con independencia de que haya cambiado o no de partido o de ideología. El hecho de haber roto la disciplina del partido y de voto. Lo determinante no será dónde está, sino que va a votar. En la actualidad, para el Tribunal Constitucional, el escaño es del representante político y no del partido. Debería ajustarse a la realidad y otorgar dicha propiedad al partido, que es quien el electorado vota. En un sistema de listas cerradas y bloqueadas, el transfuga conserva su representación, pero pierde su representatividad. Usted no tiene ahora mismo representación. Los partidos políticos son instrumentos para canalizar la voluntad política de la ciudadanía. El verdadero transfuga es aquel que recibe el electorado. Esto le pasará factura toda la vida. ¿Qué culpa tienen ellos, el electorado, de los problemas que haya desarrollado usted con su partido? Ellos le votaron para representarles, no para que usted decida dónde colocarse. Usted tiene dos opciones, o cumple con los intereses propios, o cumple con el electorado. Yo le puedo decir que se puede cumplir con el electorado, pasa factura, es muy duro. Piense que este pueblo, aunque seamos 10.000 habitantes, nos conocemos todos, y usted más porque creo que nació aquí. Y por lo menos le conocen desde pequeño. Piense cómo les va a mirar a la cara cuando se les cruce por la calle.
Piense en la confianza que le dieron a usted para representarles y va a usted y les traiciona. Usted puede hacerlo. Puede entregar el acta y quedar bien con su electorado. Se lo puedo asegurar, en base a mi profesión, dormirá más tranquilo. ¿Sea razonable? Entrega. D'acord, doncs després d'aquesta intervenció entenc que seria el torn dels pas socialistes, després donaré pas a la rèplica, Ivan. Endavant, si us parlaré la intervenció. Hola, bona tarda, buenas tardes. Hoy es un día triste para el grupo municipal del Partido de los Socialistas de Cataluña en Montbui. Nos encontramos en este pleno con el punto de ración de cuentas de la denuncia de nuestro grupo municipal por decisión personal y voluntaria del excompañero Iván Fernández, que se presentó con nosotros en el número de la lista electoral del Partido de los Socialistas de Cataluña en las pasadas elecciones municipales del 28 de mayo. Los 1.059 votos conseguidos por la lista electoral del Partido de los Socialistas de Cataluña en nuestro municipio son fruto de la confianza manifestada por las vecinas y vecinos de Montbui en el Partido Socialista. Depositarios de los valores de libertad, igualdad social y solidaridad que forman parte de la tradición política del socialismo democrático que dan sentido al proyecto que defendemos y que nos identifica bajo las siglas del PSC. Estos son los valores plenamente vigentes que guían el pensamiento y la acción política de las socialistas, representando en Montbui por un grupo de compañeros y compañeras que respetamos los valores políticos que representan el Partido Socialista de Cataluña y que con mucha ilusión nos han llevado a tomar la decisión de dedicar nuestro tiempo libre, personal, familiar y profesional a luchar por mejorar las condiciones de vida de los montbuienses y las montbuienses. Es políticamente y éticamente reprochable que nuestro excompañero se quiera apropiar del estatuto de concejal de este ayuntamiento que obtuvo gracias a su anterior pertenencia a la lista electoral municipal del Partido Socialista de Cataluña. Defendemos firmemente nuestro reproche a prácticas de transfugismo político y exigimos el mismo reproche a cualquier fuerza política con una idiosincrasia residida en valores democráticos y asimismo en deleznable. Despreciablemente la actitud de querer utilizar estas prácticas para silenciar al contrincante político. Exigimos el máximo respeto al equipo de gobierno de nuestros derechos como concejalas, concejales del Partido Socialista de Cataluña en el ejercicio de nuestra acción política de control y fiscalización de la gestión del gobierno municipal, que nos pertoca por derecho llevar a cabo como grupo municipal la posición de este ayuntamiento. Asimismo, en este pleno queremos dejar constancia de nuestro compromiso socialista con todas las vecinas y vecinos de nuestro municipio, en la consecución de un Montbui socialista más justo. Consecuentemente, por respeto a los 1.059 vecinos y vecinas de Montbui que depositaron su confianza, por respeto al Partido Socialista de Cataluña y a los valores políticos que representan, de forma serena, pero a la vez exigiendo la máxima responsabilidad y ética política en este pleno municipal, requerimos a nuestro excompañero Iván Fernández que devuelva su credencial de concejal socialista en este Ayuntamiento de Montbui a su legítimo propietario político, que no es otro que el Partido Socialista de Cataluña. Y permití así, con una actitud digna y responsable, que el siguiente de nuestra lista del PSC de Montbui pueda recibir su credencial de concejal o concejala socialista para formar parte de este consistorio, a la que tiene derecho. Finalmente, le manifestamos al alcalde, presidente del pleno, la voluntad de nuestro grupo municipal que esta intervención se incorpore de forma literal en el acta de la sesión. Muchas gracias.
Perfecte, Raquel, doncs sí, sí, per suposat, la descripció, com abans comentaven, serà literal. Per al·lusions entenc que l'Ivan suposo que vol respondre al company de Vox i també als companys que tindrà la sisplaura. Bueno, respondré en general perquè no entraré gaire amb això, tot això. Vale? En primer punt, no he acabat la meva intervenció, he parat perquè estava una miqueta nerviós i ara continuaré amb més explicacions que potser el company de Vox li aclareix alguna coseta. En primer lloc, a mi ningú m'ha regalat res, és el meu treball i el que m'he guanyat. Vale? Sí, és el meu treball. I m'ho he treballat moltíssim, moltíssim. Vale? I qual és la següent persona que ha d'entrar a partir de que farem així? Perquè jo crec que el número 10 no li he tocat, ni per preguntar. I abans sí que he tocat, les persones d'abans sí que l'he tocat. Vale? Anem a mirar una miqueta què és el que voleu i si realment és democràtic el que esteu fent i no l'heu fet. Vale? Continuo amb la meva intervenció, perquè repeteixo, per qui no l'hagi entès, hi ha una llista electoral que va passar doncs, el 8, el 9, el 10. Vale? Número 10 no s'ha trucat, número 9 sí, i el número 11 també. Vale? Suposo que perquè els valors democràtics es repeteixen moltíssim. Vale? Continuo amb la meva intervenció. Per mi, bueno, en castellà, que m'hi expressa mejor, per a mi el primer són les persones, y no ante como por delante de ellas ninguna sigla, ni ideologías personales. Intento y trato a las personas como lo que son, personas. Y tendré mis virtudes y mis defectos, como todos los humanos, pero a mí, personalmente, me encanta aprender de ellos. También hay cosas que tengo muy claras que son inviolables, y es algo que todos tenemos por el hecho de existir, y se llaman derechos humanos. Como el derecho a la libertad de opinión y expresión, derecho a la privacidad e intimidad, derecho a decidir por uno mismo, derecho a vivir como te plazca sin ser cuestionado o juzgado, entre muchos más. Digo esto porque algunos se creen que por el hecho de ser regidores hemos vendido el alma al diablo y les da derecho a todo, sin tener en cuenta que seguimos siendo personas con nuestra vida personal y privada, como cualquier vecino en la cual no se debe usurpar porque no es de la incumbencia de nadie, y mucho menos inventar y expandirlo con interpretaciones personales que no son ciertas. La verdad que es muy penoso que ocurra esto. Se podrá valorar cómo actúo como representante municipal y podrá gustar más o menos, pero jamás mi vida personal. Y disculpadme por si no permitir dos puestos, soy el hereje. Si es por eso, me encanta hacerlo y lo seguiré siendo porque hay líneas que no se pueden cruzar ni se debe permitir que se crucen. Aprovecho la ocasión para responder a la carta que recibí el martes en la que se me solicita la renuncia de mi acta por parte de la portavoz del PSC Montbui y por el primer secretario del Ejecutivo del PSC Sanoya. Decir que las actas son nominales y que es mía, porque me la he ganado, y muy, mucho. Además, como indiqué, he decidido salir de PSC Montbui porque no comparto las políticas y tampoco comparto una serie de comportamientos y situaciones que podemos catalogar de muchas maneras, que yo tengo muy claro, pero lo voy a dejar ahí. Lo comento porque son conocedores por mi persona, de cómo me he sentido en numerosas ocasiones, y para mí ha sido una experiencia muy negativa. Además, sí que voy a decir que ninguno de los que me han enviado dicha carta podrán decir que yo no he intentado poner solución y que me he reunido con quien me he tenido que reunir para buscarla. Y lo único que han importado han sido unas siglas, sobre mi parecer. Aún espero tan siquiera una llamada de alguna persona por parte del PSC Anoia con un mínimo de interés sobre conocer mi versión de lo ocurrido y qué ha sido lo que ha llegado a motivar finalmente para decidir darme como regidor no escrito y salir del partido municipal. Dicho esto, para finalizar, y como ya les indiqué y les vuelvo a indicar, yo estoy en todo mi derecho de mantener mi acta, como no ha escrito. Y es una decisión firme, no me voy a extender más. Solo decir que aquí estoy para cualquier duda y que seguiré la misma línea de siempre. Respeto, vivir, dejar vivir, valores y contra la demagogia, la mentira, cabeza alta y demás. Muchas gracias. Gràcies, Ivan. Us recordo, sisplau, demano silenci a la sala, sisplau, gràcies. Us recordo que les intervencions normalment són d'aproximadament uns 10 minuts amb una rèplica. En aquest cas, doncs, ho hauria d'haver fet a la primera intervenció, que és un cas extraordinari. Us ho dic perquè ara que hi som gairebé tots i totes, amb un consistori doncs, que alguna vegada amb alguna persona, tenim tot el dret de parlar, teniu 10 minuts, tenim una rèplica de 3 minuts, és el que m'agrada que la gent pugui fer. Per tant, no sé si vols fer algun comentari, endavant. Tens 3 minuts, Feli, sisplau, endavant. Muy rápido. Eso de que te vas ganando no te has ganado nada. Tú estás aquí porque la gente te ha votado. Por eso, tú no te has ganado nada. Además, estás ahí teniendo los mismos, como bien hay una persona de ellos. Aquí esto es voluntario y de tiempo limitado. Tiene líneas que usted cruza, está cruzado la línea del derecho a confiar en usted, los ha traicionado.
¿vale? O sea, que la vida personal, digo dónde está mi vida personal, allí en la puerta. ¿Sabes dónde están mis emociones? Allí en la puerta. Porque aquí los primeros son los que. Perfecto. Sisplau, demano silenci una altra vegada. Gràcies. Doncs dit aquest punt, que és un donar compte, doncs donar compte queda. Passaríem doncs al punt número 1, que era l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, de data 25 de gener del 24. I torno a fer la mateixa roda, que és la que tindrem a partir d'ara. Doncs preguntaria al president Escrivan si té algun comentari sobre aquest acte. Companya Joanda, Félix, amb aquest acte, doncs endavant, sisplau. Seu torn. También, igual que la otra vez, en el sesión anterior, hubo asuntos que se mencionaron de los cuales demandan la aclaración. Como es la primera vez que Vox está en el ayuntamiento, es normal que en tiempos anteriores se haya trabajado en un cargo y mentir acerca de él. Por lo tanto, yo me voy a ceñir a ciertos aspectos que se dieron en el pleno para acá. Empezando por el primero, que hubo una mujer que afirmó que mi partido lleva la violencia de género. Aquí tienen un documento que justifica que no es verdad, lo pueden descargar por internet, pueden combatir la violencia de género, Vox, y les salen 12 puntos donde hablamos de ello. De hecho, son 12 medidas evaluadas a partir de, por mi partido, producto de todos los discursos desde 2003. La problemática de la violencia de género contra la mujer no se resume únicamente a la violencia de género, la problemática es más extensa: machismo, feminismo, porque no podemos hablar, discriminación sexual, discursos civiles sobre religiosos. Islam, culturas patriarcales, penas bajas, perfiles, salud mental, problemas físicos múltiples, discapacidades, drogas y emocional. Todas estas cosas contribuyen a la violencia contra la mujer. No obstante, la izquierda se fija en el primero como única causa porque no cabe en su esquema moral que la problemática de la mujer no se resume únicamente al machismo, es multifactorial. Por eso hablamos de esquema moral enfermo o de esquema moral sesgado o de esquema moral tergiversado, que no funciona porque no da respuesta a la problemática de la mujer. Que no tiene nada que ver con que una persona de izquierda esté enferma o no. Si está, solo mejor que se supere cuanto antes. Han convertido, no obstante, ustedes me llamaron enfermo, pero han convertido la verdad ustedes en odio. Es odio que el 80% de las detenciones en Barcelona entre 2020 y 2023 fueron de población extranjera. El odio es odio afirmar que se promueve la sustitución demográfica. Es odio proclamar la injusticia de que varones que dicen sentirse mujeres contiendan con ellas en competiciones deportivas y hombres de títulos que se merecen. Y usted me hizo mención de unos filósofos en ese momento, pues mira, no sé, yo estaba mirando y mira, Platón dijo que la ignorancia es la enfermedad del alma. Aristóteles habla de la enfermedad del amor. O sea, me sorprende, me halaga que usted me diga eso, más que nada porque hizo el vocabulario de personajes de hace mucho tiempo, lo que no ¿por qué años no metió una enfermedad de odio? De todos modos, actualmente el que dice la izquierda tiene una enfermedad del alma es Javier Milei. Paso al segundo punto. Había una mujer que me mencionó el tema de los presos, de los prisioneros, porque yo puse una lista de cárceles aquí de Cataluña, unos porcentajes de prisioneros, en las cárceles de Vian, 61% son extranjeros. Puts Glacias, 56% son extranjeros, María Fogan son 81%, y preguntó cuántos de estos eran no preventivos y preventivos. He mirado la información y puedo asegurar que la pregunta es absurda e infundada, y una forma de analizar el problema, porque los no preventivos son justamente estos porcentajes, luego aparte están los preventivos, son muchos. También hizo referencia a los inmigrantes legales, porque yo hablo mucho de ellos. Los derechos y libertades en un Estado de Derecho se garantizan con leyes, no con el libre albedrío como la ilegalidad. Ustedes se preocupan de los derechos de los de afuera, pero se olvidan de aquí, como por ejemplo los 400.000 niños catalanes en riesgo de pobreza. ¿Por qué? Porque hay subvenciones para los de allí, pero por aquí hay pocas o nada. Luego también se habló de sanidad con una persona, yo no la veo que esté por aquí, en el que dijo que el problema de sanidad empieza por Vox. Esta persona no sabe que se acercó un día, bueno, pasó por delante de la carta donde estaba yo. Me dio una papeleta y me la devolvió. Y me preguntó que por qué mi partido vota en contra de los presupuestos de Cataluña. Bueno, por lo que hace la sanidad, nosotros demandamos más inversión. No obstante, como vi en el anterior pleno, el 37% del presupuesto de Cataluña se corresponde a 18.000 millones de euros en gastos superfluos. La misma cantidad para sanidad y educación.
También digo, respecto al presupuesto, dedica 1.000 millones menos a la sanidad. Por lo tanto, yo esperaba que pudiera ir, pero luego no está. Pero bueno, si ustedes le preguntan, ¿usted pretende que el partido vote a favor de un presupuesto que destine menos dinero justamente a lo que usted está demandando, que es la pediatría en ese momento? Bueno, también hubo unas menciones sobre las subvenciones de Castilla y León. No voy a hacer para nada, porque no me interesa, pero he puesto en la página web, la Junta Castilla y León, y ve que de todo lo que yo he expuesto aquí, el feminismo no se destina dinero, se coge el dinero, 14 millones de euros se destinan a empleo. ¿Para qué? ¿Qué significa eso? ¿Que los ciudadanos que necesitan ayudas dejan de percibirlas? No, significa que se invierte ese dinero para ayudar a los ciudadanos a conseguir empleo y así pasar a recibir una subvención o ayuda a ganársela por sí mismo trabajando, sin necesidad de depender de ayudas de la administración que pagamos todos con nuestros impuestos. Es decir, se mencionan también los toros, los famosos toros. A nivel mundial, las personas que nos dedicamos al turismo, como familia, sabemos que si hablas de España, en Alemania, en Suiza, las familias, a familias, los toros. Es decir, los toros significan un porcentaje importante de los ingresos en España. Quitarlos significaría lo más probable una crisis nacional. Pero no acaba ahí. Debido a las fuerzas entrópicas que rodean España, los toros, por su componente económico, pasarían a realizar los proyectos de asalto. O sea, no solo tener problemas, contraparte. En resumen, ustedes proponen quitar los toros en España para que se los lleve a otro país, es decir, los cambian de sitio y a veces se meten en una crisis económica. Bien, a mí tampoco me gusta, pero menos me gustan las familias que no llegan fines. También me llamaron franquista. Abascal ya ha hecho varias intervenciones donde justifica que nuestro partido no es franquista. ¿Vale? Pueden haber grupos franquistas o de la Falange que se identifiquen con nosotros, pero no por ello significa que nosotros seamos franquistas. De hecho, esto es lo mismo que si un nazi se identifica con el PSOE, no los convierte en nazis. ¿Vale? Nos llaman franquistas porque nosotros completamos la parte de la historia que ustedes eluden cuando se refieren, por ejemplo, a las víctimas del franquismo. Menciónanos cuánto, para que se van a dar cuando hablen de ello. Indalecio Prieto, fusilamiento de anarquistas, Carrillo, matanza en Paracuellos, tanto más que Guernica, los crímenes de guerra de la Pasional, o si no, los sucesos de las monjas carmelitas, donde las cogieron, las apalearon, y las violaron, abusaron, las colgaron, las mataron, las trocearon, las dieron los cerdos trocearon también, y con ellos hicieron embutidos y los comercializaron con el cínico nombre de embutidos carmelitas. ¿Saben qué es eso? Yo soy un país. Y tenemos un museo. El mayor conocido de Cataluña. También completamos la ley de memoria democrática, que quita los monumentos de Franco, pero se retiran de las calles Indalecio Prieto y la de Caballero, por ejemplo. Y aquí, ahora ya para terminar, yo esperaba que dirá la persona que yo me hizo la afirmación, pero bueno, para lo mismo. Se hizo la afirmación de que Abascal robó 30 millones. Yo lo que consulté me dice que esto es un mentira. ¿Vale? Por lo tanto, desde mi partido, desde Nacional, le proponen a la persona que lo hizo, que luego si preguntas, coja el micrófono y que conste en acta. Así mi partido luego se tomará el derecho a ejercer medidas legales contra esa persona. Y también hubo amenazas, insultos, interrupciones, y en la instancia pertinente, o sea, me llamaban fascista, mal educado. También me amenazaron diciendo que van a comer, lo que no tengo claro es qué parte de voluntad o el cuerpo entero. Y la cuestión es que usted ha mirado el apartado legal de que yo no voy a respetar el código ético o el código de censura. Me responde, ¿vale? Muchas gracias. Mire, intentaré ser prudent, perquè si recorda, el punt que estem votant és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. ¿Me puede explicar en qué momento del acta salen los toros? ¿En qué momento salen los toros del acta? No lo que dijo el público, del acta. ¿Salen los toros? ¿Salen los toros? Caballeros, ¿salen los toros? El acta de la sesión anterior no tiene res a ver con el tema del público. Usted usa la sesión, se acaba cuando se acaba la intervención política. Que usted tiene derecho a 10 minutos de intervención. Pero, sisplau, si la segunda vegada no signéis al que estem parlant, i tallaré i no li deixaré parlar. Ho entenc, perquè jo no podré estar cada ple parlant de coses que no toquen en aquell punt. D'acord? I no m'ha de dir vostè a mi que haig de fer o que s'ha de fer. No, no. Faltaria més. Perquè al final que aconsegueix és monopolitzar un espai municipal on vostè té, òbviament, el dret, faltaria més, de poder parlar, però parlar sobre els temes que corresponen. I amb aquest punt era l'aprovació de l'acta. La prova o no la prova? Bàsicament és això. Amb el discurs que estava fent està parlant d'altres coses, senyor. Parlem del que hem de parlar i venim a construir sobre el que hem de construir. No parlem del que el públic li va dir de baixar la llei. I a més, amb aquesta sorna,
que és una falta de respecte envers això. I l'últim que m'està dient, que busca la provocació, el respecte de si vostè ha de complir el codi ètic, i tant que activarem la comissió, i tant que activarem la comissió. Ho he preguntat, ho faré quan jo consideri, o m'ho ha de dir vostè? M'ho ha de dir vostè? M'ho ha de dir vostè? M'ho ha de dir vostè o ha de dir jo? M'ho ha de dir vostè? M'ho ha de dir vostè? Jo faré el que correspongui pel que és que sou alcalde. El que vostè no pot fer és aprofitar aquest espai per comportar-se d'aquesta manera. I li demano que si vostè no es correspon amb el punt d'ordre del dia, li tallaré la paraula. Li ha quedat clar? Li ha quedat clar? Perfecte. No hi ha res a dir. No li torné la paraula. Següent, sisplau, endavant. Companys socialistes, si teníeu algun comentari sobre aquest punt, no? Doncs passaríem a fer el vot mateix. Vots a favor de la proposta. S'aprovaria per unitat del present. És que és flipant, eh? Vinga, va. Anem a fer el punt número 3, que és l'expedient 346/2024. Aprovar la sol·licitud per l'any 2025 d'una pròrroga conveni de col·laboració interadministrativa entre el Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Montbuí per a la prestació del servei del centre de dia Montbuí. Té la paraula, també de parlar. Endavant, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Si sí, doncs ja com vam comentar la comissió informativa, el que fem és un tràmit, que és aprovar la sol·licitud per l'any següent, per l'any 2025, iniciar el tràmit d'una pròrroga pel conveni de col·laboració entre l'Ajuntament i el Departament de Drets Socials per la prestació de les 25 places de centre de dia a Santa Margarida de Montbui. El mes de gener vam aprovar el conveni del 2024, al ple del 12 de gener, no sé si ho recordeu, i ara el que aprovem és iniciar la sol·licitud pel conveni del 2025. Perfecte, moltes gràcies. Doncs endavant, si tenim coses a treballar i comentaris. Hi va algun comentari, no? Fora tampoc, fins no? Tampoc, doncs passaríem doncs, a fer la proposició de vot, la proposta s'aprovaria per unanimitat dels presents. Passaríem doncs, al punt número 4, l'expedient 383/2023, aprovar definitivament de conformitat amb l'article 49 de la llei 185/2000 de base de règim local, la modificació del reglament de barems, prestacions i serveis socials de l'Ajuntament de Montbui. Tornaria a tenir la paraula a la companya Coral. De la Coral, sisplau. Gràcies, alcalde. Bé, també aquest punt, com ja vam comentar la comissió informativa, és fer una... el mes de desembre, el 22 de desembre, en el ple de desembre, vam aprovar la modificació del reglament del barem de serveis socials, i hi havia un període d'al·legacions i el que fem és portar un altre cop al ple perquè va haver una al·legació de la pròpia regidoria referent a un tema de, que havia quedat, que no s'havia incorporat a aquest reglament, que era sobre l'atorgament de la bestreta del 100% de l'import al beneficiari o beneficiària de l'ajut social un cop s'hagi atorgat, de manera que no s'hagi d'esperar la justificació tenint en compte la naturalesa dels mateixos que són els drets socials i que, per tant, si no fem la bestreta del 100% de l'ajuda, 100% de l'ajuda, doncs, no, evidentment, després... Carme, por favor, guarda silencio, por favor. Les famílies no podran disfrutar-la. Jo crec que ja va quedar aclarit i el que fem és l'aprovació definitiva d'aquest reglament. Perfecte, moltes gràcies. No sé si hi ha algun comentari. Ivan, Yolanda, tampoc. Fèlix, no? Tampoc. Doncs si gràcies, Coral, passaríem doncs, a fer la votació d'aquest punt. Vos a favor de la proposta. S'aprovaria també doncs, per unanimitat dels presents. Passaríem doncs, al punt número 5, l'expedient 406/2024, aprovar inicialment el pla d'accessibilitat a la via pública i els transports del municipi de Montbui redactat per la Gerència d'Infraestructures Viàries i Mobilitat adscrita a l'Àrea d'Infraestructures i Territori de la Diputació de Barcelona. Tal com van comentar la comissió informativa, si ho puc veure, hi havia doncs, tot un seguit de folis d'aquest pla, no sé si són 500 i escaig pàgines, si ho puc mirar per sobre, on es parla que l'accessibilitat és fonamental per assolir la igualtat d'oportunitats i la màxima autonomia de les persones amb discapacitat, però a més, òbviament, a tot aquest pla també afecta la resta de la població, que hem d'oferir unes condicions que afavoreixin l'autonomia dels ciutadans i permetin la participació de tothom a la vida col·lectiva. Si heu pogut mirar més, doncs aquest pla treballa identificant les barreres i problemàtiques de la vida pública i en transports, proposant solucions a aquestes problemàtiques detectades i per fer-ne un pressupost i establir un programa per a la progressió, eliminació i així complir també normativa.
Som molts a Foris, heu pogut mirar les fitxes com estan posades, entenc, no sé si teniu algun comentari al respecte. Ivan, Jolanda tampoc, Temis tampoc companys. Doncs com que és un pla que ens va arribar doncs, recentment i hem d'aprovar, sembla que es va començar a configurar el desembre del 2021 i ha arribat ara, doncs escolta, s'ha de fer l'aprovació, farem la votació del mateix, pots fer favor de la proposta, s'aprovaria també doncs, per unanimitat dels presents, gràcies. Passaríem doncs, al punt número 5, que és l'expedient 35/2024, a informar favorablement i aprovar l'increment mitjà del sistema tarifari per al subministrament d'aigua municipal de Montbui en un 100% amb efectes des de l'exercici 2024 de conformitat amb l'informe emès per l'enginyer tècnic municipal. Tenim la paraula al company Marcel. Endavant, Marcel. Gràcies, alcalde. Bon vespre a tothom. A boig, a veure com ho diuen les veïnes. En el seu dia, Aigües Artés ens va introduir a l'Ajuntament aquest estudi que podeu veure des de moltes pàgines, titulat Estudi Tècnic i Econòmic per la determinació de les tarifes del servei de subministrament d'aigua potable de Montbui. Us estalvio, i me'n vaig al resum, en l'estudi Aigües Artés feia la consideració que la darrera renovació de tarifes, actualització per de tarifes, havia sigut l'any 2015, i des del 2015 no s'actualitzaven, i que des del 2015, contemplant la previsió de l'IPC pel 2024, hi ha hagut un increment d'un 25% aproximadament, sobretot el tema de materials i d'energia, com tots sabeu, i també el conveni dels treballadors del sector. I vam fer un estudi econòmic i una proposta d'augment de tarifes d'un 9,8%, això ho va estar valorant l'enginyer municipal, i va fer una proposta d'un 7%, i això és el que portem a aprovació. Suposo que esteu al cas que l'aigua és un bé molt escàs, no? Demà precisament el Mundial de l'Aigua, el dia 22 de març. L'aigua no té preu, realment el que estem pagant no és exactament l'aigua, sinó el tractament que es fa a l'aigua per extreure-la, per tombar-la, per portar-la als domicilis i després per netejar-la. Segurament estaríem d'acord que l'aigua és molt barata i que una de les mesures per estalviar-la és els preus. No? Per tot això portem aprovació doncs, al ple, aquest augment del 7%, posem-nos en el marc que els municipis del nostre voltant i de l'àrea metropolitana no han aprovat pujades dels preus de l'aigua que estan en del 15% de mitjà, podríem dir. Perfecte, Marcel. Moltes gràcies per l'explicació. No sé si el company Ivan vol fer un comentari. Sí, endavant, sisplau. Bueno, no estar de acuerdo con algunas cosas como que hemos construido aquí en su sector desde 2015, y que puede motivar a tener un consumo más responsable. Pero sí que es verdad que no me gusta ni voy a votar a favor algo que repercute nuevamente al vecino. Creo que ya es suficiente lo que tiene que pagar el vecino, como para que aunque sea poquita cosa, siempre tiene que repercutir en el vecino. Entonces, esta es mi opinión. Mi voto va a ser la excepción. Perfecto, Iván, gracias. Yolanda, que comentari. Félix, amb el comentari. Compañero Rich, sisplau. Como ya bien manifestamos en la comisión informativa, incluso propusimos de que todos los grupos municipales votáramos en contra de dicha subida, ya que viene impuesta por la empresa de Aigües Artés, los vecinos ya han tenido recientemente una subida de impuestos y no estamos de acuerdo en que se nos suba ahora el agua. Así que nuestro voto será en contra. Perfecte, gràcies. Crec que el Marcel ho explica força bé. De fet, a la reunió que vam fer el 22 de febrer a Barcelona amb el tema de l'ACA, doncs, el tema de l'aigua és un problema molt important, molt important. Moltíssims municipis estan treballant, que també ho comentarem després amb aquesta ordenança de sequera, doncs, que ajuda a que aquest tema de l'aigua doncs, estigui una mica més ben mirat. Hi ha coses que no es poden permetre, òbviament, i estic d'acord que no ens agrada que ens acudin els serveis, però potser el que diu el Marcel té força de sentit. El 2015 es va pujar no sé si un 0,8%, ara ens demanen un 7%. En comparació a la resta de municipis, doncs encara estem amb uns preus força baixos en relació a l'aigua i dintre d'aquesta proposta era la que teníem que segurament ens anava dintre d'aquesta posició una mica millor. Si no hi ha més comentaris, doncs passaríem a fer la proposta de vots. Vots a abstencions, dues abstencions, vots en contra, 4 vots a favor, s'aprovaria doncs, per majoria. Passaria, doncs, demano silenci, sisplau, al ple, gràcies. Segona vegada. Passaria pel punt número 7, que és l'expedient 379/2020,
deixar sense efecte i nomenar com a nova responsable de la concessió de serveis consistent en l'acolliment diürn de persones grans amb dependència per un centre de dia municipal a la senyora Maria Dolors Vázquez Fontoria. Companya, si vols comentar, sisplau. Sí, gràcies, alcalde. Bé, aquest punt és que simplement, quan sabeu que quan es fa un contracte de concessió d'algun servei a l'Ajuntament, hi ha una persona, segurament molta que és tècnica, però també pot ser en algun cas política, responsable d'aquest contracte. Aquí ha passat que la persona tècnica que estava responsable, que era responsable del seguiment d'aquest contracte, ja no treballa a l'Ajuntament perquè era una tècnica de serveis socials i amb els canvis de l'equip de serveis socials doncs ja hi és, i a l'espera de una persona, una figura de coordinació, suport tècnic al departament que s'ho vist, que de fet hi ha una convocatòria que cobria aquesta plaça, doncs se'm va anomenar a mi en aquest pas de temps com a regidora com a responsable d'aquest contracte, i quan tinguem la persona tècnica definitiva doncs tornarem allà a una persona tècnica responsable d'aquest seguiment d'aquest contracte, que és el contracte del centre de dia, del qual hem nomenat abans per la prova del conveni. Perfecte, Nadal, gràcies. No sé si hi ha algun comentari. Ivan, no. Yolanda, Fèlix tampoc, companys d'Estat tampoc. Doncs passaríem a fer la posició del punt. Vots a favor de la proposta. S'aprovaria per la unanimitat dels presents. Passaríem doncs al punt número 8, que demanaria, sisplau, que em donés un cop de mà al senyor secretari. Estaríem 54/2023, ampliar el termini màxim per a resoldre i notificar l'aprovació del projecte executiu d'organització de la fase 2 del viat per a peatons i bicicletes al costat de la C-37, així com la relació de béns i drets a expropiar per un període addicional de 5 mesos en compliment d'allò disposat a l'article 23.1 de la llei 39/2015. Jordi, sisplau, endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde. Només explicar com es va apuntar la funció informativa, el transport de ple, en aquest cas, és ampliar el termini per resoldre i notificar aquest expedient, tant en quant es va aprovar inicialment el setembre del 23. És un expedient que té una durada de 6 mesos, i és donat aquests 3 quan hem finalitzat es posés la prioritat del mateix, encara en quant no, perquè no succeeixi aquest aspecte tècnic, el que es fa és ampliar aquest termini per 5 mesos més i així donar el temps suficient per resoldre les al·legacions, així com també ampliar el termini d'exposició pública en 15 dies hàbils més. També és cert que en el període d'exposició pública de 30 dies hàbils, una de les al·legacions que s'han plantejat, el que es determina és que no es va sotmetre informació pública a la totalitat dels documents i per evitar la segona documentació, el que es sotmet avui a debat és aquesta declaració de termini per finalitzar l'expedient de la dirigida del projecte i de la relació de béns i drets, i així mateix també sotmetre a la informació pública aquests 15 dies a l'expedient. Gràcies. Perfecte, senyor secretari, gràcies per l'aplicació tècnica. Ens deixa alguna pregunta, algun comentari per part de l'Ivan, la companya d'Esquerra de Barna no, Fèlix tampoc. Endavant, senyors suficients. De las parcelas, y como no nos damos muy claro en que en nuestro cubo mes esté todo resuelto, de momento nuestro voto será la abstención. Perfecte, Raquel, doncs gràcies. Passaríem doncs a fer la votació del mateix. Abstencions, 4 vots a favor. S'aprovaria doncs per majoria. Passaria al següent punt. A veure, abstenció, perdoneu, abstenció... No, perdó, abstenció, ho he dit, Sí, perfecte. I ara m'ho vull, esquerra i no esquerra. Vale, perfecte, doncs passaríem ara sí, perdoneu, al punt número 9, que em sembla que em donarà un pot demà la companya Núria, que seria l'expedient 446/2024, aprovar l'increment del 0,5% de les retribucions bàsiques i complementàries per al personal funcionari laboral de caràcter estructural al servei de la corporació, amb efectes 1 de gener del 2003. Endavant, Núria, sisplau. Gràcies, Carla. Diria que el punt que faci és aquí de la normativa, que a més no és interna de l'Ajuntament, sinó que ens ha impulsat la presidència, i això és el que fem. Perfecte, doncs gràcies per l'explicació. No sé si hi ha algun comentari per part de company Ivan. Joana tampoc. Fèlix tampoc, companys tampoc, doncs si sembla passaríem a fer aquesta votació, vots a favor de la proposta, s'aprovaria per una...
presents, passaríem doncs al punt número 10, que seria l'expedient 306/2024, aprovar l'aportació a la Mancomunitat Intermunicipal de la Conca d'Òdena pel finançament del Servei del Pla d'Igualtat i Agent d'Igualtat del 2023. Sisplau, per endavant. Sí, gràcies, alcalde. Doncs aquest és un punt que portem, em sembla que cada any, al ple. És l'aportació que fem com a Ajuntament a la Mancomunitat de Municipis de la Conca d'Òdena per al desenvolupament de les polítiques d'igualtat als municipis de la Conca. L'import que portem correspon a l'exercici 2023, perquè es fa l'aportació a any vençut un cop s'ha liquidat el pressupost de l'ANICOT, i l'aportació total és de 14.289 euros, 1.466 euros per al desenvolupament del Pla d'Igualtat, i la portaria de 5.823 euros per la contractació de l'Agent d'Igualtat, que coordina totes aquestes polítiques a nivell dels 7 municipis que formen part de la MICOT, de la Mancomunitat de Municipis. Perfecte, bueno, gràcies per l'explicació. No sé si el company Ivan vol fer algun comentari, Jolanda tampoc. Félix, comentari? Sí, endavant, sisplau. Aquí expreso no s'ha dit el tema, però jo imagino que quan presentem per polítiques d'igualtat nos referimos a, bueno, por poner unos ejemplos, que és el tema que ja... La campanya de ser juguetes sexistes, ¿por qué lo podria ser? Sí, correcte. I la campanya esta donde salen, bueno, no deixem ni una, voy a poner dos ejemplos que son los que más han impactado en el pueblo, como se ha visto en la calle. ¿Vale? Primero son los letreros de estos feministas. En el que uno de los letreros pone: el consentimiento de ser libre, activo, entusiasta y reversible, si no es violencia sexual, es violencia masclista, no de ser ninguna. Aquí dos cosas. El consentimiento de ser libre, activo, entusiasta y reversible, creo que también para la violencia centrista, solo el letrero tiene en cuenta la violencia masclista. Y otra es: no de ser pasar ni una. Yo creo que aquí no tiene en cuenta la tasa de letalidad, es igual que los accidentes de tráfico, siempre hay un mínimo de. Muchas de ellas que pongas, por mucho dinero que inviertas, siempre hay un mínimo de accidentes. Pasa lo mismo. En el tema de mujeres asesinadas, actualmente la tasa de letalidad creo que está en torno a 40 mujeres. Con las políticas que aplicamos. Luego está otro cartel que ponía: ¿estás en algún grupo de WhatsApp donde se comparten fotos de damas sexualizadas? No calles, no calles. Tallo es violencia masclista. Yo creo que en un grupo se habla libremente de lo que uno quiere y sin restricciones. Si te gusta, bien. Si no te gusta, te sales del grupo. No hay que permitir que nadie limite las libertades y derechos a expresar, decir, pensar, imaginar, hacer lo que quieran con el límite del respeto y de la ley. Luego también hay otro que dice: a los hombres que maltratan es porque son violentos o tengan problemas de salud mental. No son más malas, son la muestra de una sociedad masclista y patriarcal. Hay que distinguir entre ser patriarcal y sociedad patriarcal. Yo creo que tengo un patriarcal que intenta ser patriarcal. En un Estado de Derecho democrático, un ciudadano puede ser y pensar como quiera siempre y cuando garantice los derechos y libertades de los demás. ¿Quiénes son ustedes para decir lo que han de pensar los demás? ¿Quiénes son ustedes para decir lo que debe gustarle a la mujer? Hay mujeres que les gustan los hombres patriarcales, y aquí mujeres, no, hombres que les gustan los hombres patriarcales. Cuando hablamos de una sociedad patriarcal, hablamos de una sociedad donde la autoridad política es la del hombre en su familia. Hoy el hombre no es una autoridad política en su familia, el patriarcado no existe. Hoy la autoridad política en la familia es el gobernador, el intendente, el jefe de Estado. Hoy el hombre dentro de la familia no es una unidad política, es unidad de producción, nada más. ¿Qué dice el feminismo? Dice que la causa de la violencia de la mujer es nos pegan, nos matan por el hecho de ser mujeres. Eso no es causa científica. No podemos generalizar de esa manera. No vemos hombres por la calle en grupos de tareas a buscar a mujeres, para pegarles o matarles. Hay causas que nosotros podríamos estar estudiando y no lo estamos haciendo porque reducimos una cuestión ideológica de guerra de sexos. Es el discurso oficial, es el input de políticas públicas que no dan ningún tipo de resultado porque arrancan de las premisas que son falsas.
Se podría estudiar la correlación de la droga dentro de la familia o del alcohol con la violencia contra la mujer. Se podría estudiar ciertas patologías psicológicas o psiquiátricas en su correlación con los índices de violencia contra la mujer. No estamos estudiando estas causas porque nos gustan las psicologías. Decimos que la causa es el machismo, ¿vale? Es porque los hombres nos pegan a las mujeres. Es el patriarcado, son excepciones, no son violentes. Y luego, bueno, pues ahora pasa otro ejemplo que también había puesto en el plan de los juguetes sexistas. Me genera mucho interés en saber en qué estudios o evidencias científicas se han basado para iniciar esa campaña. Comprendo y acepto abiertamente las campañas por un mensaje de interés general que contribuye a un bienestar de la población, pero también me hago entender el porqué de esta campaña. En febrero de 2022 se solicitó información a la Generalitat, curiosamente un informe del Consejo Audiovisual de Cataluña, aunque habla de varios estudios, mientras que se ha constatado que el contenido de la publicidad de los juguetes sigue siendo objeto de denuncia por parte de la sociedad, ya que la representación de estereotipos de género permanente inalterable desde hace años. Qué casualidad que en ese momento el Ministerio de Consumo pacta con las asociaciones fabricantes de juguetes. Casualidad. Bueno, yo traigo tres estudios, ¿no? Para que eso no se sabe. Disculpe la pregunta. Estudios de Yeyal N. Alexander y Melissa Hans, 2002. Niños menores de 9 meses mostraban un gran interés en el camión, mientras que las niñas menores de 9 meses mostraban un gran interés en un camión. Estudios de Trond Sepp, director del área de psiquiatría infantil del Hospital Nacional de Noruega. Este estudio es un juego test. Pretende determinar el sexo de bebés con malformaciones genitales. 4 juguetes considerados masculinos, 4 considerados femeninos y 2 neutros. Resultados, niños y niñas menores de 9 meses con capacidad de gatear y malformaciones genitales, lo mismo. Masculinos, las niñas con femeninas. Y ahora viene el más divertido de todos. Estudio de Melissa Hart en 2008. Una pelota, un camión, una muñeca y una sartén. Mismos resultados con la diferencia de que los sujetos eran monos. De corta edad. Por lo que podemos suponer, sin riesgo, que no ha podido haber contaminación consciente e inconsciente de sus pretensiones roles sexistas. Por lo tanto, concluyo. Podemos concluir que existe una clara distinción biológica del género y del comportamiento asociado al sexo. Y como sexo es determinado por la genética de los progenitores, podemos también concluir que la predisposición del género y del comportamiento asociado al sexo depende de la genética, es decir, de algo que por muchas campañas que hagan ustedes nunca van a poder cambiar. Además, queremos resaltar la problemática de familiares que pueden surgir por no poder regalar a sus hijos, nietos, etc., lo que pidan en sus cartas por miedo a contribuir a una falsa formación de estereotipos de género. Desde Vox Convoy consideramos que todos los niños y niñas deben poder jugar con los juguetes que quieran y a poder ser con los que pidan en la carta de Papá Noel y los Reyes Magos, siempre teniendo en cuenta su edad, su derecho y, por supuesto, su seguridad. Las Navidades deben poderse celebrar libremente con la familia, con los juguetes que quieran y como quieran, sin estereotipos, sin argumentos, sin normas que obligan a los padres a obligar a sus hijos a que jueguen con juguetes que no han pedido. Quieren que esto se vote con mucho gusto. Ja he començat bé, eh? Estava fent una explicació que no m'ha dit, no? Bueno, està bé. Perquè el punt de l'hora del dia és autoritzar, silenci, sisplau. I dic perquè tenim després una altra moció, també una altra punt, i tenim tres preguntes que també pot aplicar. Si cada punt permet el mateix, al final, bueno, no ho sé, és una opinió meva, però està, escolti, ja està, no vull entrar més debat. Perfecte, gràcies. No? Entenc que la companya Coral si vol fer una aportació. Endavant, Coral. Sí. Bueno, malgrat totes les seves intervencions entorn al tema del gènere i de les violències i de les polítiques adreçades a trencar les desigualtats pel fet de ser dones, nosaltres no ens movem ni un mil·límetre del camí que hem engegat, com a equip de govern i el fet que compartim amb els altres grups municipals que estem aquí representats i en continuar apostant per les polítiques, per la igualtat de gènere i per la violència masclista. Miri, el seu negacionisme, perquè és negacionisme de les desigualtats que existeixen i les discriminacions per raó de gènere que patim les dones, el seu negacionisme de la violència masclista, el seu negacionisme, com ens ha dit fa una estona, del patriarcat, avui posa en risc la seguretat, la llibertat i la vida de les dones. I és molt trist, en una setmana on han, em sembla, mort assassinades dues dones, inclús dos criatures per la violència masclista, vostè vingui aquí negant la violència masclista. Nosaltres
bloquejarem sempre que puguem el seu discurs negacionista en defensa pròpia i de la meitat de la població que som les dones. No consentirem que s'articuli l'odi davant dels nostres drets, els drets de les dones. La violència masclista sí que té gènere, és un problema social, ens interpel·la a tots i a totes, no és ideologia, la violència masclista no té ideologia, però sí que té gènere. Qui nega la violència torna a assassinar-les, torna a colpejar-les. I això vostè en aquest ple ho ha fet contínuament. Perdi privilegis. És complicat, suposo que és complicat d'entendre, perquè aquests privilegis que han tingut del sistema patriarcal els ha donat a homes com vostè i que ara veuen que perdran. Però que sàpiga que la lluita feminista va arribar per quedar-se. Que la lluita de les dones que no té fill, que quan fa mal a una dona, ens fa mal a totes. Perquè hi ha moltes maneres de ser dona, però hi ha quelcom que ens uneix a totes. I és el que patim per molt que ens intimidin les persones com vostè, els partits com Vox, ens tindran enfront a les feministes i també als homes que comparteixen les nostres lluites. Gràcies. Gràcies, Coral. Si té 3 minuts per fer les seves al·legacions. Endavant. No, jo no m'ho he dit, però crec que deixo moltes coses en mente. Estamos en contra del feminismo actual porque no beneficia a la mujer, no tiene más que mirar los datos, no es negacionismo, que es realidad. Usted mismo lo ha dicho, mueren mujeres. ¿Cuántas veces he dicho yo aquí que matan 12 mujeres? No, violan a 12 mujeres al día en Cataluña. Sus políticas de igualdad deberían de reducir la culpa, ¿no? La sube. No es negacionismo, son los datos. Y no niego la violencia de las feministas, o sea, está dentro de los puntos. De hecho, lo mencionaba cuando me ha dicho que me he pasado yo. Toda una serie de puntos está machismo, pero también está lesbismo. No niego la violencia masculina, pero también la violencia feminista. O sea, es que yo creo que el discurso que usted hace no afecta realmente lo que los datos están diciendo. Y por eso me culpan a mí como que estamos en contra. Yo creo que ha justificado bastante bien que no estamos en contra de las mujeres, pero que estamos en contra del feminismo actual, que no beneficia para nada a la mujer. Y una serie de leyes que, como la ley trans, que sustituye a la mujer, la ley de género que no la defiende, y la ley del sí es sí, que la pone en peligro. Yo creo que no estoy en contra de las cosas con ellos. Además, es plau, bueno, así es que... Señor Torres, las 54 dones de mitjana que moren a aquest país a l'any, qui les mata, el masclisme o l'embrisme? Qui les mata, senyor Torres, el masclisme o l'embrisme? Les polítiques d'igual. Gràcies, Coral, per aquesta defensa, crec que heu definit perfectament. Tindrem un altre punt després per tornar a parlar-ne, amb el punt 21 de la moció que farem amb més el Dia de la Dona. En tot cas, passaríem a fer la votació d'aquest punt. Vots a favor d'aquest punt. Vots en contra, doncs s'aprovaria per majoria. Passaríem al següent punt, que seria el punt número 11. No sé si... Vale. L'expedient 494/2024, aprovar l'aportació a la Mancomunitat Municipal de la Conca d'Òdena pel finançament del servei de recollida d'animals de companyia del 2023 i ampliació de l'aportació del 24. Tindré la paraula al senyor Marcel, sisplau, per fer l'endavant. Alcalde, en aquest punt estem aprovant dues quantitats econòmiques. Una és de 13.200 euros per pagar l'aportació que fa l'Ajuntament de Montbui a la MICOT, perquè la MICOT és la que presta el servei de recollida de gossos abandonats fins ara. Per tant, aquest és el primer punt. Després, el segon punt, s'aprova una altra quantitat econòmica que és similar a aquesta, que és de 17.200 euros, pel mateix concepte. El que passa que augmenta uns 4.000 euros en el cas de l'Ajuntament de Montbui, perquè a partir que entri en vigor el que estem aprovant,
és que s'ha de licitar i s'ha d'aprovar, doncs quedaran també incorporades els gats i les pugues. Aquesta és l'explicació tècnica, si tinc qualsevol pregunta, però vaja, és això, és aprovar la despesa del 23 i consignar els diners del 24, on dic que això, que els gossos es mantenen i s'incorporen gats i pugues. En aquest moment, quan hi havia abandonaments de gats al nostre municipi, doncs no teníem per cuidar el conveni i a partir de que entri en vigor, doncs estarà recollit. En el nostre municipi i en els municipis de la microfàcia satèl·lida. Perfecte, Marcel, gràcies per l'explicació. No sé si en Ivan vol fer algun comentari, Jordi tampoc, Fèlix tampoc, Pàgis tampoc, doncs sembla que passaríem a fer la votació d'aquest punt, doncs a favor de la proposta s'aprovaria per unanimitat dels presents. Passaríem, doncs, el punt número 12, que seria l'expedient 122/2024, l'aprovació de comptes de recaptació 2023 d'un seguit d'organismes, tribut, multes, ingressos delegats a l'Ajuntament i ingressos no delegats patronals i infants. Tindria la paraula, si vol fer l'explicació tècnica, la senyora Carme, assessorera d'aquest Ajuntament, interventora per preu. Sí, Carme, en aquest darrer, sí. Arriba amb aquest, sí. No s'han de la Carme, sisplau. Doncs en aquest punt s'aprova simultàniament, s'aproven quatre comptes de recaptació, dos comptes de l'organització tributària, en el qual tenim delegat des d'aquest Ajuntament la majoria de tributs i taxes, el compte de recaptació d'impostos i taxes i el compte de recaptació de multes. També aprovem el compte de recaptació dels altres tributs que no tenim delegats i que es recapten directament per part de l'Ajuntament, tant de la pròpia entitat de l'Ajuntament com de la llar d'infants. Faig un resum dels quatre comptes, els números més importants. En el cas del compte de recaptació d'organisme de tributs, hem de dir que es va fer un càrrec total en voluntària de 3.990.000 euros, on s'inclouen els padrons d'IBI, vehicles i els padrons més importants que recapta l'organisme, dels quals es va cobrar un 88% en voluntària de mitja, que en concret és el 90% dels rebuts, és a dir, dels ingressos que es corren a través de padrons, i el 78% de les liquidacions. En el cas de les multes, es va fer un càrrec total a l'any de 281.090 euros, i en aquest cas el cobrament voluntari és del 31%. Els tributs que es recapten des de l'Ajuntament, el càrrec total del 2023 va ser de 284.000 euros, dels quals es van cobrar 249.000, que representa el 85%, i de la llar d'infants el càrrec total va ser de 88.397 euros, dels quals es van cobrar 82.800, que representa un 94% en voluntària. Perfecte, Carme. Doncs gràcies per la teva votació i comentari. No sé si hi ha algun comentari per part d'aquesta banda, no? Fèlix tampoc, companys Fèlix tampoc. Doncs faríem la votació d'aquest punt. Vots a favor de la proposta. S'aprovaria per unanimitat dels presents. Passaríem, doncs, si em permeteu, i perquè tingui com la comissió informativa, farem primer el punt número 16, diria que és l'expedient 1492/2023, donar compte de la liquidació del 23 de l'Ajuntament per tornar al 13, que seria l'aprovació aquesta del pressupost. Si tens la paraula, Carme, endavant, sisplau. Un cop tancat el pressupost a 31 de gener del 2023 i passat tota la comptabilitat, els resultats més importants són que el romanent de tresoreria per les despeses generals és de 3.927.000 euros. Aquest és l'import que després servirà per fer modificacions de crèdit durant tot l'exercici. El resultat pressupostari d'1.034.250 euros i l'estalvi net d'1.572.446 euros. Perfecte, ajudo a donar compte. Gràcies, Carme. No sé si voleu fer algun comentari. Ivan, Yolanda, Fèlix o companys socialistes, no? Doncs com que hem fet l'explicació, per donar compte, no el tràgim. Doncs ara sí, passaríem doncs, a tornar al punt número 13, que seria l'expedient 482/2024, aprovar la modificació de crèdits número 482/2024
del pressupost de la corporació per aquest 2024. I la paraula al company Adrià Castellón. Endavant, Adrià. Moltes gràcies, alcalde, i bona tarda a tothom. Doncs sí, després d'haver explicat quina és la liquidació dels comptes de l'Ajuntament, tenim disponible doncs, aquests 3,9 milions d'euros, dels quals ja s'han incorporat diguéssim, en projectes en curs aproximadament doncs, 1 milió llarg d'euros, i portem a ple la modificació de crèdits doncs, per incorporar diners per poder fer els projectes que portem doncs, per fer aquest any 2024. Ja com vam anunciar quan vam fer el pressupost, incorporem els diners en el pressupost per tal de poder finançar el màxim possible de les despeses corrents, però farem les modificacions de crèdit des de la liquidació per tal de poder finançar bàsicament les obres o el que seria doncs, les inversions. En aquesta modificació de crèdit que portem a l'aprovació té un total de 1,9 milions d'euros i es detalla en aquestes grans partides. Vull dir, hi ha tot un seguit de partides molt detallades, però us faré una mica de resum perquè s'entengui quins són els grans temes que portem a modificació. Per una banda, en concepte d'aspectes de personal de l'Ajuntament, es porta a modificació de crèdit uns 95.000 euros. Aquí s'inclou l'aprovació d'una relació de llocs de treball per la policia local, per exemple. Per altra banda, en concepte de gestió de residus també s'incorporen 82.500 euros. En concepte de, per exemple, asfaltat de vies públiques, el que suposa la inversió es posa en 50.000 euros. També s'incorporen 15.000 euros per tal de fer inversions per l'eficiència energètica en l'equipament de Montaqua. També s'incorporen 20.000 euros addicionals per dotar econòmicament el contracte de subministrament de les pumes d'aigua, derivat una mica doncs, de la situació de sequera. I també s'incorporen partides que tenen l'objectiu d'estalviar a mig o llarg termini, com per exemple una partida de 18.000 euros per tal de comprar taules i cadires per al Departament de Cultura i per mirar d'evitar doncs, aquest lloguer recurrent que és una cosa doncs, que acostuma a passar cada any. No? Per festa major es multipliquen els actes, doncs, tenir en estoc aquestes taules i cadires per tal de mirar d'evitar anar jugant i pagar-les doncs, 3 o 4 euros. D'acord? Una altra partida de 100.000 euros que també aniria pel Departament de Cultura, que seria per comprar unes noves carrosses pels Reis, que ja s'ha estat intentant de licitar, doncs ho tornarem, unes noves carrosses pels Reis i també per dotar l'equipament de Montaura de focus i torres de llum de tipus fixe. Finalment, dues partides importants amb les que m'agradaria doncs, parar una miqueta i explicar-ho. Una partida de 541.000 euros per tal de poder fer l'obra de connexió de la passera entre la plaça Finisterra i el carrer. Creiem que és una obra molt necessària perquè vertebra el municipi per al mig. Llavors, el que fem en aquesta modificació de crèdit doncs, és de dotar aquests diners per tal de que aquesta obra, durant aquest 2024, pugui iniciar-se i per tant pugui ser una realitat doncs, en els pròxims mesos o els pròxims anys. Aquesta és una partida important, aquests 540.000 euros, i la segona partida important és que incorporem un total de 930.000 euros per tal de poder fer un nou equipament municipal. En aquest cas és el que se'n diu el Calçat Ferrer. És un equipament municipal que està ubicat en el centre del municipi, a tocar del mercat. Rebem de fons Next Generation el pla PIREP 1,5 milions d'euros de subvenció i ho financem amb aquests 930.000 euros per tal doncs, de fer aquesta intervenció, aquest nou equipament municipal, doncs, que tindrà aquest cost aproximat, preveiem, de 2,3 milions d'euros. Creiem que és una de les intervencions més importants
a nivell d'urbanisme d'aquest mandat i per això valia la pena doncs, parar i explicar una miqueta a com serà aquest equipament. I a partir d'aquí, això és el que configura les línies generals de la modificació de crèdit de l'Ajuntament. Comentar-vos que d'aquests 3,9 milions, aquest milió que ja s'havia incorporat diguéssim, amb els projectes urgents, quedaran 2,9 milions, incorporem en aquesta modificació, proposem d'incorporar en aquesta modificació de crèdit 1,9 milions d'euros i per tant ens quedarà com a romanents pendents d'ús a l'Ajuntament, 1 milió d'euros nets. Doncs per fer tan llarg aquests comentaris i les explicacions, si hi ha algun comentari, no ens troba endavant. Després de revisar una miqueta la distribució, hi ha coses que em semblen bé, una certa discrepància, perdó. Però el que sí, em sembla superguai que tinguessin els projectes per renovar les carrosses dels Reis i sobretot l'adaptació de Montaura, perquè crec que serà una cosa que farem estalviar molts calés amb lloguers i o sigui que no vol estar a favor. Perfecte, Ivan, gràcies. Doncs si l'acompanya a l'Anna, no. A Félix, tampoc. Els socialistes, si us plau, endavant, Raquel. Gràcies. Tan solo hace tres meses que el equipo gobierno aprobabais los presupuestos para este 2024 y ahora nos venís con una modificación de casi 2 millones de euros para cosas imprevistas. Estamos de acuerdo que siempre salen imprevistos, pero hay cosas que se tenían que haber tenido en cuenta en los presupuestos. No se sabía que se tenía que hacer un mantenimiento, por ejemplo, en la piscina municipal de verano. Tampoco se contemplaba lo de la de compra de sillas y mesas para la fiesta mayor. Se os había olvidado la construcción de la pasarela de Finisterre, siendo un gran proyecto necesario para el municipio, un proyecto que tendría que estar contemplado en el presupuesto. Ni la construcción de las carrozas de Reyes, como tantos, no podemos seguir. Por supuesto, los tributos serán la excepción con la mala gestión de, por parte del equipo de gobierno. Gracias. Doncs, merci, Raquel, pel comentari. L'Adrià farà una resposta. Bé, doncs, reiterar una mica amb el que ja hem explicat. És a dir, a l'hora de configurar el pressupost municipal hi ha dos tipus importants de despeses a nivell conceptual. Una que són les despeses corrent i una altra cosa que són les inversions. Amb les despeses corrent, diguéssim, és el pagar el rebut de l'electricitat del dia a dia, no? La inversió és quan fas un esforç i et canvies el cotxe o et fas una cuina nova, etc, etc. D'acord? Bàsicament, la major part del que portem a modificació de crèdit suposa aquesta segona part. Aquell estalvi que tu vas aconseguir, fas una inversió en determinat moment del temps doncs, per fer un canvi. Entenc que això no significa una mala gestió. És a dir, quan fas una inversió que l'amortitzaràs en 10, 20 anys, no tens per què suportar-la en una despesa corrent d'un any en curs. Crec que ja ho hem explicat, ho reiterem, però en tot cas. Perfecte, Adrià, doncs merci. Si no hi ha més comentaris al respecte, crec que ha estat bastant clar. Passaríem doncs, a fer la proposta de vot. Vots a favor de la proposta. Abstencions. Doncs s'aprovaria la majoria. Passaríem, doncs, i faríem com els anteriors punts. Tornaríem a demanar, sisplau, a la nostra interventora de la Carme, que doni en aquest cas del punt 17, l'expedient 495/2024, d'una compra de l'administració de l'interès, en aquest cas del patronat de la llar d'infants, i després passaríem al punt número 14, que parla també d'una modificació de crèdit al respecte d'aquest ordre. Que ens sisplau, en aquest cas, a la llar d'infants, el romanent de tresoreria per les despeses generals és de 229.878 euros, que és l'import que es pot fer servir per fer modificacions de crèdit durant el 2024. El resultat pressupostari és de 54.635 euros i l'estalvi net de 92.912 euros. Perfecte, Carme. Doncs gràcies per aquesta explicació i ara, en tot cas, passaríem a aquest punt número 14. Recordeu que aquest 17 és un dona compte. Passaríem a aquest 14, que és l'expedient 503/2024, aprovar la modificació de crèdit número 503/2024 del pressupost del patronat municipal de la llar d'infants per aquest 2024 i tornaria a fer un comentari amb el company de la llar d'infants.
sigui molt ràpid perquè li passarem a la Mari perquè ho pugui explicar una mica el contingut de la cosa. Econòmicament es porta a modificació de crèdit un total de 102.000 euros que bàsicament són conceptes de personal. I si la Maria, com que és la que està allà pimpant, ho explico. Bueno, abans de res, m'agradaria deixar una cosa clara, és que això no ha sigut cap mala gestió ni cap mala previsió pressupostària. ¿Vale? Ens trobem davant d'una situació excepcional, ¿vale? Que bueno, és tan senzill com de 12 educadores que tenen les llars d'infants, o sigui, el 35 de baixa, però fins fa 15 dies eren 6 persones de baixa. Llavors, hem de pensar que és un servei directe a les persones, és un servei directe als nostres nens i nenes, i el que no podem fer és no suplir aquestes baixes. És una situació que no es donava des de... Es va donar només un cop a l'època Covid i es va haver de tancar el servei, i nosaltres considerem que no hem de tancar el servei, hem d'esperar lògicament el temps prudencial per si aquella persona torna de baixa, però quan passa aquell temps s'ha de suplir la baixa. No es pot deixar una plaça descoberta i s'han de complir uns ràtios que hem d'assegurar sí o sí. Vull aprofitar, o sigui, haig de dir que això sí que li he explicat a les famílies, perquè les famílies han estat conscients de veure que l'educadora referent dels seus fills no hi era, que venia una altra, llavors això sí que els he explicat a les famílies ho han entès perfectament. I vull agrair doncs, des d'aquí aquestes famílies per la seva consideració i a més donar les gràcies també a totes les educadores per l'esforç que han fet aquests mesos, perquè ja us dic que és des de gener a ara al març, que han hagut baixa rere baixa. Han fet un esforç, han cobert les seves companyes, han fet hores de més i tot pel benestar i per donar el servei als nostres nens i nenes. Perfecte, Maria. Doncs gràcies per l'aplicació conjunta amb l'Adrià. No sé si li vam fer algun comentari. No, Yolanda, entenc que tampoc. Company Fèlix, endavant, sisplau. El seu torn. No pensava dir res. El meu vot anava a fer en contra, però disculpa, de Maria, no s'ho tindrà. Perfecte, doncs agraït per ser el vot a favor. Company socialistes, Raquel, endavant. Sí, estamos en conocimiento de las bajas que han sufrido las llars d'infants. Evidentemente no podemos dejar a las ya sin educadoras y en este caso la modificación de crédito es para reducir y nosotros votos en la favor. Perfecte, Raquel, doncs gràcies també pel vostre vot favorable. Passaria els dos i més comentaris a fer la votació d'aquest punt. Vots a favor de la proposta, s'aprovaria per unanimitat. Agraïm una altra vegada a tots els grups pel seu vot favorable. Reprenem el número 15, que seria l'expedient 720-2023, seria també un donar compte de l'execució del tercer i quart trimestre del pressupost 23. Donaria la paraula a la companya, en aquest cas, la senyora Carles. Si pot passar endavant. Diguéssim que això seria abans de la liquidació, però com que és el ple on es toca donar compte, doncs ho fem ara. I l'única dada que portem, en aquest cas, diferent de la liquidació, és el període mig de pagament. En el cas del tercer trimestre, el període mig de pagament és de 23 en 44 dies, el màxim són 30 dies, amb el qual cosa estem dins del termini legal. I el quart trimestre, el termini mig de pagament, i estic dient a mig de l'Ajuntament, el Consorci, la Tossa i la Llar d'Infants, és de 17 en 44. Perfecte, Carme. Doncs merci per l'explicació, ja heu sentit les dades. No sé si veus algun comentari respecte d'aquest punt, és un donar compte. Doncs, si us sembla, passaríem doncs, als següents, que entenc que és el número 18, que és l'expedient 129/2024, si no m'he sortit pel mig, entenc que no. Seria també un donar compte de l'informe 25/2023 sobre la tramesa de la informació relativa a l'exercici del control intern de les corporacions locals dels anys 19 a 21. Entenc que el 19 i el 20 van una mica lligats, però ho farem un per un. També en aquest cas demanaré, sisplau, a la Carme que fes una mica d'explicació. Gràcies. Aquest és l'informe, aquest 2023, que s'ha fet a tota la compta, si és un estudi que fan de tots els ajuntaments de Catalunya i si voleu allà tenir tota la informació de com ha anat la tramesa d'informació del control intern, que és el que a l'Ajuntament donem compte juntament amb el Compte General.
que res perquè, com que estan separats, no sé si teniu algun comentari amb aquest punt número 18, si no permetríem doncs, que la Carme continués amb el punt número 19, que també seria l'expedient 128/2024, donar compte d'aquest informe 29/2003 de la Sindicatura de Comptes relatiu al Compte General de les Entitats 2021. Carme, sisplau. Doncs per la Sindicatura de Comptes és analitzar tots els comptes generals de totes les administracions locals de Catalunya i emetre aquest informe amb les corresponents recomanacions en el cas que hi hagi incidències. I llavors el següent informe, el 36/2023, el que fa és informar sobre si aquestes recomanacions que fan en aquests informes anuals s'han seguit o no per part de les corporacions locals. També fa un resum de totes aquestes incidències i si s'han fet donat les recomanacions. En el punt 19 parla expressament de l'any 2021 i en el punt número 20, que és aquest expedient que parlaves ara, 322/2024, parla de 2004-2001. Aquest informe. Perfecte. Doncs gràcies per l'aplicació. Si hi ha algun comentari respecte dels companys, cap ni un. Doncs com que érem d'una compte, passaríem doncs, al punt número 21. Abans de començar les mocions, faríem aquest expedient 384/2024, l'aprovació del manifest del 8 de març del 24, Dia Internacional de les Dones, i tindria la paraula la companya Ona Albarcó. Ona Albarcó, gràcies. Sí, donarem lectura al manifest que ens ha plantejat la Diputació de Barcelona als municipis relacionat amb el 8 de març que s'ha celebrat aquest mes de març, que va ser divendres passat, fa 15 dies, fa 15 dies, però com que sempre ho portem al ple de març, que sempre és el final de mes. En el Dia Internacional de les Dones, des del món local, reivindiquem la necessitat de seguir treballant dia a dia per construir territoris més inclusius, més segurs, més feministes i més equitatius. És crucial que des de la diversitat els feminismes teixin xarxes internacionals i locals en defensa de la pau i la cooperació, construïm resistència i solidaritat i que les agendes feministes es tradueixin en accions concretes en l'àmbit local. La bretxa salarial, les violències masclistes, la sobrecàrrega de les cures, els drets sexuals i reproductius, la precarietat o la feminització de la pobresa són alguns dels reptes globals que encara tenim per endavant i les polítiques locals són una eina fonamental per abordar-los. És per això que és urgent que des de les institucions democràtiques, des de tots els àmbits de govern i des dels ajuntaments com a administració més propera a la ciutadania, assumint la responsabilitat d'incorporar el feminisme a la nostra acció quotidiana i dotant les polítiques de gènere de la centralitat i dels recursos necessaris per poder continuar avançant en la construcció d'una societat inclusiva que garanteixi els drets de totes les persones. Cal transformar estructures, institucions i consciències per poder avançar en la consecució de territoris equitatius i sostenibles que posin la vida i a les persones al centre. Les polítiques feministes transversals i interseccionals són essencials per abordar les necessitats pràctiques immediates i realitzar canvis estructurals, reconeixent i visibilitzant que estem travessades per desigualtats i precarietats diverses enfront de l'heteropatriarcat, el racisme, el capacitisme, el treball assalariat i les cures. Des de les regidories i departaments de feminisme i igualtat, fa molts anys que treballem per integrar la perspectiva de gènere en totes les àrees de la societat, però no podem continuar fent en solitari. La igualtat és responsabilitat de tots i de totes. La transversalitat de gènere es torna una estratègia fonamental per identificar i abordar les desigualtats en polítiques, programes i projectes. Des de l'educació, la cultura, l'esport, la salut, l'urbanisme, l'habitatge, la justícia i l'ocupació, entre d'altres, la igualtat ha de ser un principi rector en totes les nostres accions. Per tot això, des del món local refermem el nostre compromís per seguir treballant en la construcció de municipis feministes que posin la vida al centre, inclusius, sostenibles, equitatius i que garanteixin la protecció dels drets de les dones. Com a reivindicació històrica del moviment feminista i ara més que mai en un moment com l'actual, és necessari subratllar la globalitat de la defensa dels drets de les dones i nenes des del món local a l'escala internacional. La realitat que ens envolta espanta i no es deixa indiferents. Continuem vivint en un món on la guerra és la més gran de les realitats. N'hi ha que vivim la guerra des de la distància.
N'hi ha moltes altres que la viuen i la pateixen en primera persona. I no, no podem callar, no volem callar i no ens faran callar. Les guerres són presents a diversos indrets del món, com el Iemen, Síria, Gaza, Afganistan, Equador, Ucrània, Somàlia i a tants i tants altres països. La crònica bèl·lica encara domina la nostra societat. La violència envers nenes i dones es generalitza en els conflictes i en els desplaçaments forçosos que ocasiona. Els seus cossos són concebuts i utilitzats com a camp de batalla, com a territoris violables de conquesta i colonització per mitjà de la força. Alhora fem visible també el paper de les dones com a subjectes polítics, comunitaris i socials en la denúncia pública de les múltiples violacions de drets humans, en la supervivència de la vida quotidiana, així com en la construcció de xarxes que sostenen els territoris i les comunitats. Com proclamen les Nacions Unides, la igualtat de gènere continua sent el major desafiament en matèria de drets humans i la pedra angular per construir societats inclusives. Malgrat els avanços assolits, els drets de les nenes i les dones encara no estan garantits i enfronten possibles retrocessos entre el patriarcat, el masclisme, l'heteronormativitat, el racisme, el colonialisme, el militarisme, l'imperialisme, continuï impregnant les estructures socials, polítiques i econòmiques arreu del món, l'aliança amb el capitalisme i l'avenç del conservadorisme i l'extrema dreta. La plena garantia dels drets humans de les dones no es pot postergar més, ha de ser ara. No sé si vols també a la fila dels acords, no? La proposta de resolució és aprovar el manifest sobre el 8 de març, Dia Internacional de les Dones, per part de l'Ajuntament Ple de Santa Margarita de Montbui, notificar el present acord a la Diputació de Barcelona i comunicar a l'acord també al Departament de Serveis Socials de l'Ajuntament de Santa Margarita. Perfecte, companya, gràcies per l'explicació. No hi ha cap comentari per part de l'Ivan, entenc que no tampoc. Fèlix. Voy a expresarme a Felipe. Ante la proximidad del 8 de marzo, el Día Internacional de la Mujer, conviene hacer memoria y confrontar con la realidad los supuestos avances que ha conseguido el bienestar de las mujeres en España en los últimos años, lejos de las consignas ideológicas que han tratado de priorizar y utilizar el interesantemente este día. Empezando por lo más básico, la seguridad y la propia vida. Las políticas del gobierno liderado por Pedro Sánchez y Yolanda Díaz han perjudicado gravemente a las mujeres en este año. En 2023 fueron asesinadas 58 mujeres a manos de sus parejas y sus exparejas, el dato más alto de 2015. Lejos de protegerlas, las inversiones multimillonarias de 20.000 millones de inversiones del gobierno en políticas de igualdad hasta 2025, en políticas de igualdad, adoctrinamiento feminista, subvenciones y organizaciones radicales, no han tenido efecto positivo alguno en la seguridad y protección de la salud de las mujeres, especialmente su gran herramienta de equitativa prevista para proteger a las mujeres, la conocida como ley del sí es sí, que resultó la excarcelación hasta el día de hoy de 126 violadores, pederastas y criminales sexuales y la rebaja de penas de 1.233. Por otra parte, ante la situación concreta de abusos y violencia contra las mujeres y niñas, los partidos del gobierno han preferido ocultar y abandonar a las víctimas antes de asumir responsabilidades políticas sobre víctimas que estaban bajo tutela de la administración. Así, sucedió a casos de como los menores de la Comunidad Valenciana y Baleares, abandonados por el gobierno del Partido Socialista, que prefirieron protegerse a sí mismo a proteger a ellas y denunciar y atajar situaciones de abusos sistemáticos y conocidos. Entre todas las actuaciones de este gobierno que han afectado a la tranquilidad y la seguridad de las mujeres, destaca tristemente los efectos de las políticas de efecto llamado de la inmigración ilegal, que junto a la falta de medios para nuestras fuerzas de seguridad y de una legislación dura con la delincuencia han provocado el aumento brutal de delitos sexuales. Respecto al bienestar y la prosperidad de las mujeres, tampoco los 20.000 millones anunciados por el gobierno para las políticas de igualdad, incluido el mantenimiento de un ministerio, al afecto han mejorado la vida de las mujeres. Las asociaciones feministas radicales se han lucrado a costa de fragmentar la sociedad y crear colectivos artificiales con supuestos intereses excluyentes, lo que ha desembocado en nuevas políticas como la denominada trans, que ha acabado perjudicando directamente los grupos de mujeres a las que decía proteger. Las políticas trans, bajo el principio de autodeterminación del género, difundieron
combina la identidad de las mujeres con consecuencias propias, como la intromisión de hombres en competiciones deportivas, en concursos de oposición para el acceso a la función pública o en espacios íntimos que tienen que compartir con vestuarios o baños. Del mismo modo, se ha abandonado o incluso señalado a aquellas mujeres o hombres que no comulgaban con los preceptos feministas radicales y posteriormente con las nuevas teorías queer. Así, mujeres relevantes que han mostrado la libertad, con libertad, una visión crítica, así como todas esas madres, hermanas, amigas que anigan a ver a sus familiares, parejas o amigos como sospechosos por el hecho de ser hombres o que incluso han sufrido las consecuencias de denuncias falsas sobre sus allegados. Han sido silenciadas, apartadas y directamente atacadas. Por todo ello, frente a la utilización, discriminación y abandono de las necesidades reales de las mujeres, esta Cámara exige un cambio urgente y contundente con las políticas relacionadas con la protección de la vida y el bienestar. Exigimos toda asistencia y apoyo a cualquier víctima de violencia y a sus hijos. Exigimos que se identifiquen los violadores que han salido en libertad por consecuencia de la ley del sí es sí. Exigimos que se aumenten las penas. Exigimos que se eliminen los discursos civiles o religiosos que promuevan siempre la violencia contra la mujer. Exigimos el acceso a la función pública de la mujer. Exigimos la eliminación del Ministerio de Igualdad y las subvenciones que da. Los homicidios son multifactoriales. De hecho, el factor machismo hoy en España, según datos de la policía, sobre todo en la población autóctona, es absolutamente residual. Hay que estudiar todos los factores porque el método científico se basa en eso. Aunque luego se deseche, no pasa nada. Tú tienes 12 o 13 factores, los estudias, dos no impactan en el delito, los deseches. Ese es el método científico. Pero si el político de turno te obliga a estudiar un solo factor, estamos condenados al fracaso y así estamos. En 2004, casi 20 años de ley y cientos de millones y el número de asesinadas no destina. Así, y se preguntan, ¿por qué? Porque no sabéis. Porque habéis convertido un drama en un negocio político, que solo les viene bien a ustedes. Las mujeres, entre tantas denuncias, porque con tirarte un piropo ya es violencia de género, acaban las verdaderas víctimas que no logramos localizar entre tantos y tantos papeles y perdemos las verdaderas víctimas. ¿Y quién se beneficia de esto? Pues decirlo. Cada vez más corto, cada vez más caro, Dirección General, Secretaría de Estado, Ministerio, Organizaciones, Fundaciones. No se puede convertir un drama en un negocio. Un drama es un drama. Y hay que decir a gobernantes, esto es un drama. No se puede ir a Twitter cada vez que haya una muerta diciendo, no pararemos hasta. Mentira. Nunca habrá un hasta. El hombre ha cometido homicidios desde que está en la faz de la tierra. Nunca habrá un hasta. No mientas. Ese hasta solo significa una cosa. Seguir dando dinero. Todavía hay mucho por hacer. Es decir, seguir manteniendo presupuestos, pero a quien le viene bien esos presupuestos, esos presupuestos. Así seguimos. ¿Qué es un negocio? Cuando Paco abre un bar. ¿Para qué? ¿Para cerrar el mes siguiente? No, para que vivir toda la vida de él, pero tiene tres hijos. Así que quiere que le vaya muy bien para comprar el local de al lado, dejarle un bar más grande a sus tres hijos. Así que los negocios tienen a expandirse y perpetuarse. Si conviertes un negocio, el drama tiene a expandirse con pobre más. Ya todo no va en una dirección, en crear y sostener problemas para mantener gigantescos presupuestos. En Europa, miles de millones viven con sueldos de 3.000, 4.000, 5.000 euros. ¿Veis que quieren acabar con esto? Estamos atrapados en manos de los peores, en el peor momento. Bienvenidos al negocio del feminismo. M'agradaria primer, sisplau, escoltar si tenen algun comentari al respecte a l'ocupació d'ells, si no me l'acompanya a l'altre, doncs endavant, sisplau. Sí, molt breu, perquè ja disposava en el mateix sentit. Vostès disfressen la seva preocupació per les dones i el que volen és retallar la nostra economia i les nostres llibertats, la de les dones migrants, la de les dones treballadores, les de les dones violentades, les de les dones que defensen la seva identitat sexual. Nosaltres, ja li dic, no ens morem un mil·límetre en garantir polítiques que defensin els drets de les dones dels discursos d'odi i masclisme que vostè representa. Gràcies. Gràcies, Coral. Per al·lusions, última intervenció, si estava endavant. Dice que no es mouran allà, no se muevan. Els datos, ja li he dit abans, no es negacionismo. Sigue muriendo mujeres. De todos modos, tanto eso que dice que estoy en contra de las mujeres, debería hablar usted conmigo. Pero señor Torres, ¿quién mata a las mujeres? El gobierno, las políticas que hacen los gobiernos, los municipios, para favorecer los derechos de las mujeres. Es que no los favorece.
y protegerlas. Tampoco las protege. Protegerlas del machismo que hoy las asesina. Tampoco las protege. Es que con usted no. Los datos lo dicen. Yo creo que ya unanimidad. Es queda sol amb aquest discurs, jo crec que tots els presents aquí, les dones, els homes que representem altres forces polítiques, inclús el públic que representa la ciutadania d'aquest municipi, està a recolzar les polítiques de defensa per la igualtat de gènere, per defensa per garantir els drets, la protecció, la recuperació de les dones que han patit situacions de violència masclista, i vostè l'únic que fa és negar aquesta violència. Negant-la, vostè ha dit, vostè t'ha dit que els homes, perquè són homes, sempre han assassinat. Vostè ho ha negat, ho ha, diguéssim, que legitimat en el seu discurs, ho acaba de dir. Jo acabo aquí perquè rebatre-li a mi és donar-li encara més bombo al seu discurs que ja ha dit, que per nosaltres no ens farà, o sigui, el seu discurs, el seu argumentari no ens farà moure de la nostra posició. Per tant, acabo aquí. Perfecte, doncs, si us sembla, per no allargar-nos amb la... perquè seria un debat infinit. Ha tingut torn de rèplica el company de Vox, també aquest debat segurament tornarà a sortir a la jornada d'avui, perquè encara hem acabat i tindrem gent de fer preguntes. Crec que per poder continuar faríem la votació d'aquest punt. Vots a favor de la proposta, vots en contra, s'aprovaria doncs, per majoria, passaríem doncs, al punt... No sé, perquè em fa gràcia. Bé, no ho entenc. Passaríem al punt número 22, que és una de les primeres mocions que portem avui, que hi ha quatre mocions, començaríem per aquesta. Expedient 381/2024, la moció referent al municipalisme català per la pau, alto el foc a Gaza. Tindrà la paraula també la companya de Corre, sisplau, endavant. Bé, portem a aprovació una moció que també hem rebut des del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament perquè els municipis donem el nostre recolzament. Moció referent al municipalisme català per la pau, alto el foc a Gaza. Des de la declaració de guerra d'Israel contra la Franja de Gaza el passat 7 d'octubre com a resposta a la presa d'hostatges i als atemptats de Hamas contra Israel del mateix dia, més de 28.000 persones palestines han estat assassinades, el 70% de les quals són infants, dones i gent gran. I gairebé 1.400 persones israelianes i estrangeres han estat assassinades a Israel, la gran majoria el mateix dia 7 d'octubre. Els atacs també han afectat persones que estaven treballant a la franja. Des del començament de l'ofensiva han mort centenars de professionals sanitaris i treballadors de la ONU i prop de 85 periodistes. La Franja de Gaza està vivint una gran catàstrofe humanitària que no fa més que agreujar-se. Els atacs per part d'Israel han afectat els serveis bàsics que no poden satisfer les necessitats de la població civil de la zona. El territori viu sota una apagada general d'electricitat el 11 d'octubre, després que Israel interrompés el subministrament d'energia i combustible i prohibís l'entrada de combustible per qualsevol altra via. Segons l'Oficina de les Nacions Unides per la Coordinació d'Assumptes Humanitaris, la manca d'electricitat, combustible, medicaments i material mèdic no es pugui atendre de manera adequada les persones ferides o malaltes. L'escassetat d'aigua potable també és molt preocupant, ja que tots els ports municipals d'aigua es troben tancats a causa de la manca de combustible i el subministrament d'aigua des de l'Israel. Des d'Israel està tancant des del 8 d'octubre. No només això, sinó que les existències alimentàries estan sota mínim segons el Programa Mundial d'Aliments de Nacions Unides. Els infants representen el 47%, 1,1 milions de la població de Gaza. Des de l'inici de les operacions militars del 7 d'octubre del 23 han estat exposats a la mort, lesions i pèrdua de les seves famílies i llars i han patit traumes físics i psicològics. A finals de gener del 2024 s'estimava que gairebé 1 milió de criatures estaven desplaçades internament dins de Gaza. L'entrada d'ajuda humanitària a la zona és molt complicada, ja que el pas fronterer de Rafah amb Egipte es troba només parcialment obert, fet que limita molt l'entrada de subministrament humanitari, que no arriba a satisfer les necessitats més primàries i urgents de la població civil en estat més crític i els grups més vulnerables. La manca de corredors humanitaris
espais segurs impossibilita que l'ajuda pugui arribar a la població afectada de manera efectiva. Davant d'aquest context, els governs locals han d'esdevenir actors de pau i tenen un paper clau en l'àmbit de les relacions internacionals i la cooperació. Per aquesta raó, el Fons Català de Cooperació al Desenvolupament va obrir la campanya Crida d'Emergència per la Crisi Humanitària General per l'Escalada de Violència a Palestina el novembre de 2023 i va demanar als ajuntaments, les institucions supramunicipals i la societat civil que s'hi sumessin. Per tot això, des del ple de l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui es proposa l'adopció dels següents acords. Primer, demanar un alto al foc immediat per part de l'Estat d'Israel que acusi els atacs a població civil indefensa tant a la Franja de Gaza com a l'interior de Cisjordània. Segon, instal·lar l'obertura de corredors humanitaris per tal que l'ajuda en forma d'aliments, aigua, assistència sanitària, combustible i altres subministraments pugui arribar a les persones que ho necessiten. Tercer, instar que es garanteixi el compliment del dret internacional, violat reiteradament amb atacs a camps de persones refugiades, hospitals i escoles que es fan servir de refugi per a les persones civils del territori, així com l'alliberament de tots els hostatges per part de Hamas. Quart, demanar l'embargament d'armes a la zona, tal com demana el Consell Català de Foment de la Pau, i posar fi al comerç d'armes amb Israel, en compliment d'un marc jurídic que prohibeix la venda d'armes a països en conflicte o que vulneren greument els drets humans. Cinquè, instar el compliment de les mesures provisionals emeses per l'Acord Internacional de Justícia per tal d'evitar que Israel cometi un genocidi a Gaza i en previngui que estigui la incitació directa i indirecta, alhora que permeti urgentment l'arribada immediata de serveis bàsics i d'assistència humanitària a la població de Gaza. I sisè, demanar que s'obrin negociacions entre els representants polítics de Palestina i Israel amb l'acompanyament de la comunitat internacional per avançar la via dels dos estats com a proposta de solució pacífica al conflicte. Perfecte, Morales. Gràcies per la lectura. Passaríem a fer, si teniu algun comentari al respecte, Landa, Fènix, endavant, sisplau. Vale. En relación con el Fons Català, que se presenta esta actual, es un lobby que potencia la Generalitat y se nutre de muchos ayuntamientos y diputaciones. En general se dedica supuestamente a causas benéficas, pero poco justificadas. De hecho, nosotros estamos esperando que aún nos digan de dónde va a dividir el departamento. Además, evidentemente, van en representación de Cataluña como entidad aparte de esta situación. Desde Vox vemos vergonzoso y no aceptaremos iniciativas en las que se lleva a difundir y terroristas, sin distinción entre víctimas y delitos. Con esto se hace favor a la población civil palestina que están siendo usados y manipulados por terrorismo islamista de Hamas, la rama suní de la secta de los hermanos musulmanes. Hamas es un gobierno soberano, elegido por el pueblo desde elecciones de 2005, 15 años después de que 7.000 israelíes judíos abandonaran tierra palestina. Por lo tanto, el pueblo ya sabía lo que se estaba metiendo a meter a la papeleta de Hamas en las urnas, dado que ellos públicamente decidieron destruir el Estado de Israel. Este es el resultado de votar partidos con redes terroristas, que no miran por el pueblo, que hacen apología de la corrupción y que solo buscan el poder con fines propios y particulares. El terrorismo es como un cáncer, se esconde tras la civilización y la usan como escudo. Si luego quieres acabar con él, te obligan a acabar con parte de la civilización porque ahí es donde justamente se esconde. Pues es muy importante saberlo. Tenían una opción buenísima en Gaza. Podrían haberse convertido en Dubái y lo convirtieron en Beirut. Porque Hamas es un brazo de Irán, de un régimen genocida, homófobo y misógino, con el objetivo de eliminar a todos los que lo piensen como ellos y convertir el mundo entero en un calafate. Cuando en la Segunda Guerra Mundial los británicos bombardearon Dresden, en Alemania también murieron inocentes, pero es que en una guerra de civilización hay que escoger en qué lado se está, porque si no se te llevan por la moción. En la moción afirman que han cortado suministro de energía y combustible. Así es como se va contando, amputando lo que vale la vida. Si no amputas, te das vida y se expande. También afirman que la frontera con Egipto se encuentra parcialmente abierta, dificultando la ayuda humanitaria. Egipto es un país árabe musulmán con el que no están en guerra. ¿Por qué no abren la frontera para ayudar humanitariamente a la población? ¿Por qué cae todo en el cuando Hamas dijo públicamente que les quieren destruir? Tienen un enemigo que les quiere matar a todos. Da igual civiles como soldados. Ellos tienen la frontera con Egipto. Y ustedes no se preguntan por qué Egipto no abre para ayudar humanitariamente.
también de garantizar derechos internacionales de cifras. La proporcionalidad en ley no tiene nada que ver con los que se matan a un lado o en otro. Es una manera muy simplista de ver la ley internacional. La ley internacional es para intentar obtener una amenaza. ¿Cuál? La de los líderes, la de que los líderes de Hamas expresan cuando dicen abiertamente que quieren continuar con la masacre del 7 de octubre, donde mandaron matar a 2.000 personas para violar, quemar los vivos. Los números de víctimas que dan muchas veces vienen de gobiernos de Hamas, es decir, de un grupo terrorista genocida que ha dicho muy claramente que quiere eliminar el Estado de Israel. Por lo que aplicar cifras para expresar unas proporciones o garantías no tiene ningún reflejo en la realidad ni en la ley. El derecho internacional es la base con la que se debe tener el alcance de respuesta y de la defensa del Estado de Israel. No nos lo debe de imponer activistas de izquierda aliados con el terrorismo yihadista. Terrorismo que hay que poner punto y mira. También, por otro lado, proponen hacer negociaciones entre los representantes políticos de Palestina. Si usted sabe, si usted mira la historia, Israel lleva 75 años, 5 intentos. Uno antes, un intento en los años 30, otro en los años 47 por la ONU, otro en los 90, otro en 2001 y otro en 2006. Todos los intentos fallidos por la misma causa, la negativa de los mismos dirigentes de Palestina porque quieren ver Israel y semejantes destruidos. Piden que jamás libere a los rebeldes, eso sería ideal en un cáncer, para poder eliminar la parte mala y preservar la buena. Como el cáncer no quiere ser eliminado, no permitirá liberar. Propone embargar las armas de la zona y poner fin al comercio de armas con Israel. ¿Para qué? Para dejar indefenso Israel y que el brazo de Irán y los demás musulmanes financiados por el petróleo haga sobre ellos. Nosotros en Vox ya hemos trabajado en este punto. De hecho, tenemos aquí una nota de prensa que hicimos público. Hemos realizado una entrevista de prensa donde exigimos que se detenga la financiación pública de asociaciones que justifican los atentados de Hamas. Piden un alto al fuego. No están aceptando los hechos porque ustedes mismos votaron a un presidente que se sienta a pactar con terroristas y golpistas, mientras sus votantes y se salta la ley y la constitución para amnistiar prófugos de la justicia, corruptos y delincuentes y poner contra las cuerdas del Poder Judicial vulnerando así la separación de poderes. ¿Qué lecciones van a dar ustedes a Israel? De hecho, Sánchez ya le hizo una medida y por eso jamás le ejecutar. Ustedes no entienden el problema real que tiene Israel, por eso esta moción. La ONU limpia países no democráticos y les da una obra de democracia cuando realmente no la hay. Es fácil de ver, si la ONU pone a Irán en el Comité de Derechos de las Mujeres, está claro que algo no funciona. Pero hay un proyecto actual que también la ONU está llevando a cabo, donde está normalizando esta situación y que todos ustedes defienden, agenda de interés. Por respeto a las víctimas inocentes de este conflicto, votaré por seguridad. Perfecte, Félix, doncs ja rozando el tiempo. Comentaris de la part socialista no, doncs si us sembla, i per no entrar en més debat perquè no ens posarem d'acord, òbviament estem a les antípodes, per això portem-nos a nosaltres, i vostè la vota en contra, passaríem a fer la votació, vots a favor de la mateixa, vots en contra, s'aprovaria doncs per majoria, passaríem doncs al punt número 23, que és l'expedient 408/2024, la moció presentada pel grup municipal PSC Montbui per la implantació d'un pla d'estalvi de consum d'aigua al municipi. Entenc que per a lectura al Toni, doncs, Antoni, sisplau, endavant. Sí, per si... què farà? La moció, entenc, eh? Sí, perfecte. Gràcies. La moción expuesta. Cataluña es toda una situación de emergencia que se crea a causa de la banca de precipitaciones que padece el país en el tardes meses. A data del 29 de gener de 2024, el estado de las reservas de agua, los embassaments, a las fuentes internas de Cataluña era del 15-86%. La capacidad total de los embassaments es un de 700 hectómetros cúbicos. I en situació de normalitat. Catalunya consumeix un hectòmetre cúbic diari d'aigua. Tot i això, no es pot atribuir a les condicions meteorològiques la responsabilitat de la situació que pateix el país. En aquest sentit, cal denunciar que el govern de la Generalitat no va prendre en el seu moment les decisions que haurien fet falta per evitar aquesta situació, tot i que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya estableix en el seu article 117.1 que la Generalitat és l'administració competent per aprovar els plans i programes hidrològics
competents en les comptes internes de Catalunya, així com per establir les mesures extraordinàries en cas de necessitats per garantir el subministrament d'aigua i ordenar la gestió d'aigua superficial i subterrània en aquest àmbit. No obstant això, entenem també que des de l'àmbit local s'ha de contribuir a combatre la situació que vivim actualment, tot i que les solucions per fer front al problema de sequera passen per les desaladores i la reutilització d'aigua. L'estalvi i el consum d'aigua dels consumidors públics i privats han de formar també part del pla d'actuació. L'aprovació per part d'alguns municipis de plans d'emergència en situació de sequera, en concordança amb el pla especial d'actuació en situació d'alerta i eventual sequera, PES, aprovat per la Generalitat, acord GV1-2020, del 8 de gener, pot esdevenir eina útil per establir i planificar en detall totes aquelles mesures que entendrà el municipi per donar compliment a les limitacions i restriccions que fixa el PES per a cada espai de sequera. Per això és suficient. Considerem que l'Ajuntament ha d'aplicar de forma urgent i permanent mesures per estalviar directament el consum d'aigua en els edificis i instal·lacions municipals. Aquesta és la situació en la que ens trobem. El rec de la RAC en via pública, el tractament de l'aigua de les piscines municipals, la implantació d'aïlladors estalviadors d'aigua per a les aixetes en edificis municipals, la instal·lació de sistemes reductor de pressió per reduir el consum de dutxes i equipaments esportius, etc. Són algunes de les mesures que es poden incloure i regular en un pla municipal d'estalvi de consum d'aigua. Per altra banda, l'anunci de l'Agència Catalana de l'Aigua ACA, fet el passat desembre del 2023, informat que ajornarà per 5 mesos la distribució de les ajudes sol·licitades per municipis per modernitzar i preparar les xarxes de subministrament d'aigua, suposa un entrebanc més de l'administració autonòmica i la recerca de solucions i mesures que facin front a la problemàtica de la sequera. El deteriorament d'algunes de les xarxes provoca la pèrdua del 25% de l'aigua que ja flueix. Per això, la previsió de la Generalitat de destinar 50 milions d'euros d'ajudes per abordar problemes de fuites d'aigua i digitalització a les canonades dels municipis ha resultat del tot insuficient. Per aquest motiu, la Generalitat s'ha vist obligada a ampliar aquesta dotació a 120 milions. Per aquests motius, el grup municipal socialista a l'Ajuntament de Sant Andreu de Montbui proposa al ple municipal la reducció dels següents acords. Primer, instar el govern municipal a elaborar i aprovar un pla d'estalvi de consum d'aigua al municipi que inclogui, entre altres, les següents mesures. A. Rec de manteniment de la llar tant d'aigües freàtiques o regenerades tant a l'espai públic com a privat i o comunitari. Un pla d'aprofitament d'aigües residuals procedents de les estacions depuradores. Realització d'auditories de rec per avaluar si és possible incrementar l'estalvi d'aigua. Controlar el consum d'aigua en equipaments municipals mitjançant l'implantació d'aïlladors, estalviadors d'aigua i de sistemes de reductors de pressió. Segon, instar el govern municipal a crear una comissió d'avaluació i de seguiment del meu pla amb la participació del conjunt de grups municipals del consistori. Tercer, iniciar els treballs per la redacció d'una ordenança municipal reguladora de les mesures aplicables en l'abastament d'aigua potable i els usos de l'aigua de la situació de sequera. Quart, instar l'Agència Catalana d'Aigua a utilitzar la concessió de les ajudes dirigides als municipis per modernitzar i reparar les xarxes de subministrament d'aigua i que la tramitació d'aquestes inversions sigui per a la via d'emergència. Cinquè, comunicar l'adopció d'aquests acords al Govern de la Generalitat de Catalunya i a l'Agència Catalana d'Aigua. Volia afegir, sí, sisplau, que és veritat que quan va presentar la moció ja es va començar a fer un model d'ordenança municipal al mateix temps. Vam presentar la moció, no sé si va ser dies abans o dies després, però ja es va començar a fer un model d'ordenança municipal que està en procés. En tots els partits. Perfecte, Antoni, doncs suposo que per ordre, no sé si hi ha algun comentari per part, a Yolanda, a Fèlix, endavant, sisplau. El problema de la sequía en Cataluña llevamos décadas sin planificar, sin gestionar de forma anticipada y localizada, sin una política de agua. España tiene agua suficiente para cubrir las necesidades de los españoles, otra cosa es la deficiente gestión de los recursos naturales. Nuestra situación sería otra si tuviéramos un plan nacional de agua, me refiero a España, para garantizar el derecho de todos los que van a disfrutar de este bien natural. El problema de la sequía no es el cambio climático.
ni la escasez de agua. En Cataluña el problema está en las cuencas internas. ¿Qué tendría que haber hecho la Generalitat a grosso modo? Desalinizadora, recuperación de pozos, inversión de depuradoras, llevamos años sin construir ni realizar pantanos, el despilfarro de agua que hay por las fugas de agua, seguimos sin aprobar planificación hidrológica, control de infraestructuras anticuadas. El problema está identificado por los expertos, colegios de biólogos, ingenieros, departamentos, y son tres causas: falta de almacenamiento, falta de inversión y falta de planificación y previsión en la gestión de la Agencia Catalana del Agua, que es un desastre. En el año 2019, el ACA y en el año 2021, el Servicio Meteorológico de Cataluña realizaban cada uno su informe sobre esta situación, que esta situación se veía desde 2019. Causas de la escasez del agua, ahí son tres: captación del agua, la red Llobregat, la conducción de la red para el suministro de agua se hace a través de un ente altamente politizado, como hemos dicho, que no es 100% técnico. Resultado, cualquier cosa menos buscamos. Cataluña perdió el año pasado casi un 24% del agua potable, mayoritariamente por fugas. Un ejemplo, la estación de metro de Nueva de la salida de Barcelona pierde agua cada día. Cataluña lleva 20 años con una fuga. ¿Cuánta agua se ha perdido por tener tuberías obsoletas mal conservadas? Es real que la inversión que se tiene que hacer ahora es brutal, pero si se hubiera realizado en su momento, esta inversión sería increíble. La gestión del ACA, nefasta gestión, que la planificación de la sequía y la falta de previsión. Enero de 2020 tenía 587 empleados, en 2020 tiene 647. No trabajan bien, o están mal dirigidos, o es que no es su competencia. Llevamos más de una década de inacción en el ACA en sus funciones del ciclo del agua. Entre 2017 y 2022, ningún año se superó la ejecución presupuestaria en su 50%. Y el año pasado, en plena sequía, solo se ejecutó el 22% del presupuesto. Seguramente no estamos en el periodo más seco de Cataluña en los últimos 10 años. Si analizamos el documento, veremos que los datos dicen otra cosa. Políticamente, el consejero, para buscar la solución a la escasez de agua, en promover la táctica de restricciones y culpabilizar a los particulares, industria y agricultores y ganaderos. Soluciones: trasvase del río Ebro, realización de obras, infraestructura de pozos. En Vox no vemos justo que por malas gestiones de una entidad que se llama la Generalitat deban ser los ciudadanos los que paguen las consecuencias. No obstante, haya sequía o no, debe haber una gestión adecuada del agua, pero nunca sobrepasando los límites de necesidades básicas de las personas. En el primer punto, donde instan al gobierno municipal a lograr un plan o para aprobar un plan estable, eso, yo creo que ya lo están haciendo, como he dicho. Ahora lo dirán. En segundo punto, instar al gobierno a crear una comisión de evaluación. La creación de una comisión con todos los grupos municipales, yo creo que debería ser reservarse a situaciones de extrema gravedad, aparte de que la constitución puede venir ligada a una remuneración que es un gasto más. Yo no veo en sus políticas intención de realizar gastos abundantes de agua, más bien lo contrario. En el tercer punto, iniciar trabajos en la redacción de una nueva ordenanza, ya lo están realizando, pero volvemos a lo mismo. ¿Por qué hemos de someter a los ciudadanos a pagar un gasto que es consecuencia de las malas gestiones de la Generalitat? Está bien que multen por realizar un mal uso del agua, pero no es ético repercutir en el bolsillo de ciudadanos los errores de agua. En el cuarto punto, instar a la Agencia Catalana del Agua a agilizar la concesión. Esto lo deberían haber hecho desde 2019, cuando teníamos informes de situación que se avecinaba. Pero prefirieron centrarse en otras cosas, las de siempre, que no sirven para nada. Esto es lo mismo que con pediatría. ¿Cuánto tiempo llevamos reclamando la pediatría? Y no les hacen ni caso. ¿Quién es la Generalitat? Es decir, los mismos que gestionan el agua, ¿quién les dice que ahora les van a hacer caso? El quinto, comunicar la adopción de aquella cosa al lugar, a la Generalitat, mismas conclusiones que en el cuarto punto. Por lo tanto, las propuestas deberían ser destinar los recursos a lo que realmente necesitan los ciudadanos. Trasvase del agua del río, es lo que usted ya lo había explicado antes. No votar a los partidos que no les importa lo que necesiten. Por lo tanto, votar en contra, porque no es el caso de que los ciudadanos gestionen mal el agua, sino que es la Generalitat la que nos ha llevado a todo esto. Si la administración lo hiciera bien y fuesen los ciudadanos culpables de la mala gestión, entonces vería que ya hay una moción de este tipo, pero no es el caso. Bueno.
vot en contra, doncs la nostra intenció de vot la comentarà el company Maxi Gandola, sisplau. Bueno, a mi t'havia preparat la resposta al PSC i m'he apuntat alguna cosa de la resposta a Vox. Escolto atentament sempre que fa referència a Fèlix a les dades científiques i contrastades. Suposo que no ens posarem d'acord, però has dit que Espanya té prou aigua per abastir-nos de tots. No entrarem a discutir això, també m'ha semblat entendre que el motiu de la sequera no és el canvi climàtic. No ens posarem d'acord, però em sembla que sí que ens posarem d'acord que cada vegada plou menys. I aquesta afirmació que has fet de que no és veritat que estiguem en el cicle més sec dels últims 100 anys, segurament no ens posarem d'acord, però tothom sembla dir que sí que és així. Però bé, no ens posarem d'acord. En tot cas, sí que puc compartir que hi ha una deixadesa de planificació a nivell del govern. Llavors, em sembla que el que volia dir-te, el que has dit la teva resposta, ja ho he dit. Llavors, perquè fa la moció del PSC, entenem que és una moció genèrica que introdueix el Partit Socialista de Catalunya en la majoria, si no en tots els ajuntaments, tant si està el govern com a l'oposició. Agraïm l'interès per la preocupació pel tema de l'aigua i de l'estalvi. Després em referiré al tema de la moció genèrica, perquè quan es parla dels acords doncs hi ha alguna cosa que mostra que és una moció genèrica. En tot cas, per entrar en matèria, pel que fa al pla d'emergència de situació de sequera que diu que alguns municipis, l'exposició de motius, em refereixo, que alguns municipis estan fent, dic que aquests municipis, que els que estan obligats a fer-ho són municipis de més de 20.000 habitants, que nosaltres no hi estem obligats, però que malgrat això hem demanat una ajuda en el catàleg de la Diputació de Barcelona per fer una diagnosi prèvia per fer aquest pla d'emergència en situació de sequera. Per tant, aquesta és una primera actuació que mostra la preocupació de l'equip del govern pel que fa al tema de l'aigua. Com ja he dit abans en el cas del Fèlix, sí, segurament podríem estar d'acord, tot i que a vegades és difícil, no? des del món local, saber si planifica o no planifica bé la Generalitat, però tot s'ha d'indicar que ha degut també a les tensions pressupostàries de la tresoreria, doncs no han fet les inversions que calia en el moment que calia i ara ens trobem on ens trobem. Pel que fa als acords, per tant, ok a l'exposició de motius en general, però en el tema dels acords és el que no hi estem d'acord en tot el que es diu. Es proposen 5 acords, començo pel quart i el cinquè. El quart que diu instar l'Agència Catalana de l'Aigua a agilitzar la concessió de les ajudes, doncs hi estaríem d'acord. El cinquè que diu comunicar l'adopció d'aquests acords al govern de la Generalitat, també hi estaríem d'acord. Si passem al tercer, com ha dit el Toni, el tercer acord diu iniciar els treballs per la redacció d'una ordenança municipal reguladora de les mesures aplicables a l'abastament d'aigua potable i als usos de l'aigua en situació de sequera. I efectivament, com ha dit el Toni, em sembla que la moció va entrar un o dos dies abans de que comencéssim aquesta comissió municipal per fer una ordenança municipal que no tenim, que reguli les mesures aplicables en el cas de situació de sequera. Per exemple, poder sancionar el cas que es consideri oportú a persones que omplin piscines quan no poden fer-ho, cosa que sense una ordenança reguladora no podem fer ni nosaltres ni cap altre municipi. Per tant, aquest punt no seria d'aplicació perquè estem complint en el sentit que s'ha començat la tramitació de l'ordenança, hem fet una reunió que estan convidats els grups municipals i en farem més. Finalment, pel que fa al punt primer i al punt segon, doncs ens preocupa el tema de l'estalvi. Us volia dir algunes coses que hem fet a nivell municipal com a equip de govern pel que fa al tema de l'estalvi d'aigua. No? Hi ha una subvenció concedida a la MICOT per obres d'execució d'aprofitament d'aigües freàtiques i des de l'equip de govern posarem diners per fer un projecte d'aprofitament d'aigües freàtiques, ja que es va descobrir en un estudi previ de la MICOT i també en una visita de l'Agència Catalana de l'Aigua quan es va fer un tema de la plaça Finisterre, que hi havia unes pèrdues, podria dir, o una quantitat d'aigua potable que sortia pel torrent de Torres, de les Torres, el que va parar a sota del Finisterre i va parar al riu Anoia, doncs allà hi ha una quantitat d'aigua
que al principi es podrà aprofitar i, per tant, com us deia, posarem diners per fer l'estudi tècnic per tal que es pugui fer un aprofitament a nivell de dipòsit d'aquesta quantitat d'aigua que ara va al riu. No és que considerem que no hagi d'anar al riu, però també és veritat que si en temes de sequera volem donar compliment a les exigències que se'ns fan, per exemple, de regat del verd urbà i de neteja diària, doncs necessitem fonts d'aigua freàtica i aquesta podria ser una. Per tant, hem demanat el catàleg de la Diputació, la diagnosi prèvia a la redacció del pla de sequera, posarem diners municipals per fer aquest dipòsit, possiblement, ho han de dir, però possiblement seria a la zona de Baix del Cap, l'aparcament de Baix del Cap, perquè allà és on es recullen les aigües que venen dels tres torrents, el torrent de la Buixa, el de l'Hospital de l'Església, per tant, possiblement serà allà. També hem demanat un estudi al catàleg de la Diputació per trobar fonts d'aigua alternatives oficials i freàtiques. I també tenim concedit una ajuda a la Diputació de Barcelona per buscar fuites en una part de la trama urbana de la xarxa. Altres actuacions que els veïns poden haver vist és, per exemple, que poden semblar simbòliques o no, però per exemple s'està fent una reordenació del verd que hi ha a la rotonda d'entrada de Vista Alegre per aconseguir que hi hagi un menor consum d'aigua. Es posaran unes plantes que resisteixen més la sequera. També s'estudiarà si es pot aprofitar l'aigua de la piscina municipal d'estiu quan s'hagi de buidar, per aprofitar per obrir alguna passa de l'ADF o pels bombers. I també, com tots coneixeu, doncs, s'estan fent actuacions per adequar la xarxa del seu part del guix i haver de deixar de portar cubes d'aigua. Segurament encara es poden fer més coses, no? Com el que dieu el tema dels airejadors i els sistemes reductors de pressió, però quan llegíem el tema dels acords, en el primer acord deia fer aquest pla d'estalvi, que podria incloure algunes de les mesures que es fan i algunes altres, quan es deia que era un pla molt genèric, és que, per exemple, una de les mesures que es proposa que inclogui el pla és un pla d'aprofitament d'aigua residuals procedent de l'apuradora, en el nostre cas de l'apuradora de Vilanova, i veiem difícil, si més no és competència només de l'Ajuntament de Montbui, doncs aquesta aigua de l'apuradora de Vilanova no hi cap a aigües amunt. Però sobretot el fet que, com ja sabeu, hi ha aquesta comissió ja creada pel tema de l'ordenança de la sequera, doncs ens fa que el nostre vot sigui en contra, no perquè no compartim bona part de la diagnosi, ni part del que es diuen els acords. I el que us proposem és que utilitzem aquesta comissió que tenim ja muntada, on hi ha participació de processos polítics municipals, per fer l'ordenança reguladora en casos de sequera, doncs per poder acordar o ser un fòrum de debat d'aquestes mesures del pla d'estalvi que proposeu. Per tant, que s'entengui bé, compartim bona part de la diagnosi, part dels acords, però no creiem necessari en aquest moment fer una nova comissió, quan ja tenim una comissió relacionada amb el tema de l'aigua al nostre municipi. Per tot això, el nostre vot serà en contra. Repeteixo, diagnosi compartida, part dels acords compartits, però creiem que en aquest moment no es cal una segona comissió. Doncs perfecte, Marcel, gràcies per l'explicació. Si vull fer un comentari, sí que m'agradaria afegir un moment que això que deia doncs, el Marcel, no? El 22 de febrer del 24 vam assistir a la jornada municipal de cicle de l'aigua, on es va parlar precisament d'aquesta ordenança de la sequera, amb el qual doncs, vam fer quatre números i penseu que el 18 de desembre del 23 hi havia 57 municipis que estaven amb aquesta ordenança aprovada i en poc més de dos mesos, el 20 de febrer del 24, hi havia 153 municipis que tenien aprovada aquesta ordenança. Ara mirava els correus, em sembla que l'1 de març us van fer l'últim correu amb el que podeu incorporar al·legacions, millores o situacions respecte a aquesta pròpia comissió i que entenc que durant la Setmana Santa doncs, tornarem a seure per parlar d'aquest tema i entenc que el proper ple municipal sigui ordinari o secundari si ho podem tenir, així ho farem. No sé si algú volia fer algun comentari, hi ha alguna afeix per rèplica? No, no. Respecte a quan m'ha dit el tema de la pluja, si les coses es fessin bé, no dependríem tant de la pluja. Si les coses estiguessin ben fetes, hi ha aigua suficient, no dependríem tant. Perquè moltes vegades, que llueve poc, bueno, és que no ens importaria si la lluvia, si les coses ja veuen.
nosaltres en aquest sentit, i com deia bé el Marcel, no? Amb el tema de la història que portàvem de les filtracions del bou cap al riu al seu moment, o situacions que amb la que volíem aconseguir, és cert que no ha sigut una actuació ràpida, ens costa a vegades molt trobar una mica el fil perquè ens vinguin a atendre, no? Tot i això, ara van fer l'actuació, si no recordo malament, el Marcel, si no em corregeix, que és el que volien fer doncs, aquesta història perquè estigués aquesta aigua recuperada i més directament, no? Ha costat una mica, però una situació que avui, per cert, no hi ha la persona que sempre ens ho reclama, doncs està restablerta. I sí que és veritat que deia el Marcel que hi ha una situació d'una aigua que està per allà acumulant, que la idea seria doncs, arribar a tenir un dipòsit municipal amb el qual nosaltres poguéssim utilitzar aquesta aigua, que ens aniria molt i molt bé per fer doncs, la neteja diària. Dit això, si no us sembla, i encara queden dues mocions, passaríem doncs, a fer la votació d'aquest punt. Vots a favor de la proposta, abstencions, vots en contra, doncs no quedaria d'aprovar aquesta moció. Passaríem doncs, a les mocions, la primera de les dues presentada pel grup municipal de Montbui Vox, amb el seu expedient 316/24, moció presentada pel grup municipal Vox per denunciar les conseqüències del pacte verd europeu. Senyor Félix, té la paraula endavant, sisplau. Durante años ha existido un consenso de, en las instituciones europeas que ha ido limitando contra los intereses de la nación conforme a la Unión Europea y los distintos sectores que sustentan la autonomía y la prosperidad de las empresas. El sector primario es sin duda uno de los más perjudicados por la agenda libre impuesta por burócratas de las instituciones y asumida por los sucesivos gobiernos de España con consecuencias dramáticas que nos perjudican nuestros vecinos y nuestro modo de vida. El Pacto Verde es el conjunto de medidas legales, políticas, económicas y financieras mediante las que la Unión Europea se está imponiendo las reglas de exportación de las economías de los Estados miembros con el fin de garantizarlas a una serie de objetivos climáticos. El más importante de ellos, piedra de toque en todo el pacto, alcanzar cero emisiones netas de gases de efecto invernadero para 2050. Esta estrategia ha sido elaborada de espaldas a los españoles, que sin embargo son los que están soportando las peores consecuencias de las restricciones, normas y exigencias del Pacto Verde Europeo. Para su desarrollo se han elaborado multitud de normas que recogen exigencias e imposiciones para nuestros productores que han enlastrado la economía y la viabilidad de nuestro sector primario. Entre ellas destaca la estrategia de la granja a la mesa y la estrategia de la biodiversidad de datos únicos, cada día que sufren nuestros agricultores y ganaderos. Todas estas normas aprobadas por los burócratas a los que no les importa la soberanía alimentaria de nuestro país, nuestras naciones, la prosperidad de nuestra gente y la pervivencia del mundo rural han impuesto como unos objetivos imposibles de cumplir cuya única consecuencia es situar a nuestro producto nacional frente a la competencia desleal de terceros países. Han pretendido desmontar nuestro sector primario y hacernos cada vez más dependientes del extranjero, dejando en manos de otras naciones la soberanía, el bienestar y la prosperidad de nuestro pueblo. Estas restricciones en el uso de insumos agrícolas tradicionales, fertilizantes, antimicrobianos, y desde toda Europa y la Unión Europea están provocando una reducción de nuestra producción agrícola y de nuestras competencias y competitividad en los mercados de exportación que tendrán como consecuencia una subida de precios que sufren los hogares y en la población de nuestro mundo. Además, estas estrategias han utilizado lo que tradicionalmente han sido mecanismos de apoyo a distintos sectores como medida de coacción para implementar sus agendas ideológicas. Así, la política agraria común, que ha servido como sustento de las actividades agrícolas de impulso y a la competitividad, está quedando provisionalmente desplazadas por vincular las ayudas de criterios ideológicos y ecológicos a cómo en el caso de la última versión de la PAC, la reversión del 10% de la superficie productiva agraria. La nueva PAC establece objetivos gravosos para agricultores y ganaderos españoles. Una PAC con un 40% del presupuesto destinado a objetivos ambientales no es la más propicia para respaldar al sector con un contexto de emergencia económica como la actual. Esta medida ya ha generado efectos adversos en el periodo de octubre y diciembre de 2023, con una disminución de 580 millones de euros en ayudas directas de la PAC para el campo español, en comparación con el mismo periodo del año anterior. Esta reducción de apoyo económico al sector primario se ha combinado con la imposibilización progresiva de nuevos impuestos, trabas legales y de derechos burocráticos que ha llevado a nuestros vecinos, agricultores, ganaderos, pescadores y trabajadores del sector primario en general al borde de la desaparición por los costes y el abandono institucional. Del mismo modo, la reducción del Pacto Verde Europeo
aprobada en 2020, impulsó el endurecimiento de las normas sobre el bienestar animal, que también recaen sobre la industria agroalimentaria. Por si fuera poco, esta situación se está combinando con la permisibilidad a la importación descontrolada de productos de terceros países que no cumplen con las normativas a las que están sometidos nuestros productos, ya sean en términos ambientales, de calidad o de lo referente a la relación laboral. Resulta incoherente exigir medidas coercitivas para el sector primario europeo al que todo el que se autoriza la entrada de productos procedentes de países que no cumplen con esas mismas exigencias, generando una competencia desleal a los productos comunitarios. Debemos destacar la implementación de los sucesivos gobiernos de España en todo el proceso, con continuas cesiones a las exigencias burocráticas de Bruselas, aplicando gravosos impuestos y permitiendo una excesiva regulación que ha tenido consecuencias desastrosas para los productores y distribuidores españoles, hasta el punto de llevar a muchos productores, muchos de ellos vecinos de nuestros propios municipios, a desear el humo de mantener ilegal el actividad familiar a sus hijos. El principal ejemplo fue el acontecido el 15 de enero de 2020, cuando se sometió a la votación de Estrasburgo la ropa del núcleo Pacto Verde y en la que Vox fue el único partido español que se opuso. Contrariamente, el Partido Popular, el Partido Socialista votaron a favor del texto que establecía que aún no se tenía intención climática en la Unión Europea para 2030. Este no es el hecho, un hecho aislado, ya que los 87% de las medidas adoptadas en el Parlamento Europeo durante la presente legislatura han tenido un consenso entre el Partido Socialista y el Partido Popular. Durante las décadas se ha gestado un proceso de desarticulación de nuestro sector primario, hoy completo y completado por la asunción de postulados de Agenda 2030 y el Pacto Verde Europeo. Precisamente frente al acuerdo que se ha revelado los agricultores europeos y españoles, la sostenibilidad del campo y la transición hacia fuentes de energía menos contaminantes no puede en ningún caso llevarse a cabo al margen de los intereses de España y de nuestro sector primario. De ello depende el sustento de muchísimas familias de nuestro municipio. Las agencias hidrológicas en ningún caso pueden estar por encima de los bienestar de los españoles. Lo que empezó a dejar los despachos de la ley de usar la cara de la realidad de la gente y que nadie ha elegido tiene ya consecuencias directas en nuestra vida diaria. Lo que vemos en los supermercados, en los precios, con unos precios cada vez más elevados y en las esquinas para los comercios y las familias. Lo vemos en el mundo rural asfixiado, necesitado de agua y cada vez más despoblado, mientras se destruyen infraestructuras energéticas y hidráulicas y se abren las puertas a productos procedentes de terceros países con una calidad inferior y tienen productos durísimos. Entonces, ese que les exige a nuestros productores y pronto los tenemos de forma de chantaje por parte de todas aquellas naciones a las que no hemos hecho dependientes, a las que los políticos les han pedido nuestra soberanía alimentaria. En virtud de lo expuesto, resulta necesario promover políticas que permitan la libertad y la viabilidad económica de la unidad, de las unidades de producción e industria vinculadas al sector primario, asegurar la pervivencia del mundo rural y terminar con todas las instituciones ideológicas que pretenden acabar con nuestras experiencias de la extrema competencia del tercer país y que tienen como consecuencia la introducción de cada uno de nuestros vecinos, especialmente trabajadores y del sector primario y sus familias. Por caso, propuestas de acuerdo, que si el Ayuntamiento se denuncie ante el Gobierno de España y las instituciones europeas del Pacto Verde Europeo y las graves consecuencias que ha tenido para la economía española y de nuestro municipio, en especial el sector primario y actividades económicas vinculadas a mercados de pequeños comercios, comestibles, de cuestiones de empleos. Que este Ayuntamiento promueva e inste todas las administraciones públicas en el ámbito de competencias y la delegación de todas las políticas incluidas en el Pacto Verde Europeo y de la agencia, especialmente la presidencia de la Granja a la Mesa y la estrategia por la detención. Que este Ayuntamiento fomente una verdadera conservación del medio natural que convive con el apoyo y con el respeto a las entidades de nuestro sector primario, favoreciendo todas aquellas actividades que vayan encaminadas en este sentido. Que este ayuntamiento inste a las autoridades competentes a tomar las medidas necesarias para garantizar nuestra soberanía alimentaria en el marco de las competencias de la eliminación de competencias de edad y el mantenimiento de los sitios de transferencia comunitaria. Que este ayuntamiento inste a través del gobierno de España a las autoridades competentes para revisar los acuerdos comerciales de terceros países para suspender directamente aquellos que permitan la importación de productos que no cumplan exigencias fitosanitarias impuestas a nuestros productores, así como no ratificar ningún acuerdo de comercio que desproteja a nuestro sector primario. Finalmente, que este Ayuntamiento expresa su apoyo y respeto a las legítimas protestas y reivindicaciones populares que desde el mundo rural exigen el fin inmediato de las políticas públicas que afectan realmente su libertad. ¿Qué pasa? No se ha grabado, tío. No. Ahora sí.
Entenc que està gravat, en tot cas, si no fos el cas, com que la porta escrita, faríem el mateix que hem fet amb el tema de la campanya i l'altre. Dit això, amb el temps de lectura, doncs, el que tingui que fer ús doncs, és el tema de lectura, no hi ha cap problema. Cap comentari per part de l'Ivan, entenc que hi ha anat tan poc. Companys socialistes, sisplau, amb la Txella. Serà Txella, sí? De la Txella, sí. Vinga, va. Hola, bona nit, seré molt breu. El nostre contra, des de la PSC Mocuri, defensem i reconeixem aquells projectes com el Pacte Verd Europeu que tenen com a objectiu, entre d'altres, impulsar l'economia social. Gràcies. Perfecte, Txella, doncs merci. Tindrà la paraula el company Adrià Castellà. I per context que et llegiré. Ens sorprèn la tergiversació política dels aspectes que es tracten en aquesta moció presentada pel grup municipal de Vox, on s'intenta vincular el sector, la crisi del sector agrari amb la política europea de descarbonització de l'economia. Sens dubte, el sector de la pagesia i, per tant, tota la societat, tots, està en una profunda crisi del model alimentari. No ho podem dubtar. Els increments de costos de l'energia, l'afectació de les restriccions per la sequera o bé les injustes i il·lògiques situacions de competència deslleial amb la importació de productes de tercers països sense les condicions de qualitat que s'exigeixen a Europa són motius més que justificats per aquestes queixes. Ara bé, convé recordar-li al grup municipal de Vox que el Pacte Verd Europeu ha facilitat polítiques com el desenvolupament de les energies renovables. Aquest desenvolupament, juntament amb les polítiques de reducció de consum energètic, és precisament el que ens ha de deslliurar de la dependència de les importacions energètiques de tercers països, com pot ser reduir la dependència del gas rus. És això el que vostès volen aturar? Seguir amb la dependència energètica de tercers països? Això conté el Pacte Verd Europeu. Tenim molt clar que calen profundes modificacions en el sistema agrari europeu, la PAC, i que calen mesures decidides per caminar cap a la sobirania alimentària a la menor escala possible. Però també cal tenir present que el que diferencia de tercers països, com pot ser el nord d'Àfrica, és a dir, torno a començar. Però cal tenir present que el que ens diferencia de tercers països, com pot ser el nord d'Àfrica, Llatinoamèrica o el sud-est asiàtic, és l'aposta europea per la qualitat. Aquesta qualitat ha de ser industrial, agrària i també en la formació de les persones. I, per tant, ha d'acabar tenint una implicació en la qualitat de vida dels veïns europeus. Per aquests motius, votarem en contra de la seva moció, perquè creiem que aprofiten la crisi del sector agrari per tal de carregar-se les polítiques ambientals de la Unió Europea, definides a través del Pacte Verd Europeu i de l'Agenda 2030. Estem convençuts que aquests plans tenen deficiències que caldria corregir, però aquestes polítiques segueixen sent les punteres a escala global per combatre la crisi climàtica en la que ens trobem. Perfecte, Adrià, doncs gràcies per l'explicació. Entenc que per al·lusions, feliç endavant. Bueno, també utilitza la política de no ens podem. Però, con respecto a quan el productor del gas ruso, està en peligro, que és, per exemple, la destrucció de centrales tèrmiques, acabada per l'atac de l'energia nuclear del gobierno de Sánchez, la extensió massiva de energies renovables, que el que usa polla, si se combina con otras fuentes de energía y siempre que no se haga detrimento de nuestra capacidad productiva, como única alternativa energética, lo que ha llevado a serios problemas de sustitución de usos agrícolas y tradicionales en el uso de colocar paneles solares, molinos o el abandono de zonas rurales dependiendo de la minería. O por parte de la industria, tierras industriales, pérdida de empleo estable. Respecte al gas, el tema de la salut. Sí, sí. Vale, doncs perfecte, doncs si us sembla, dites les aportacions i com que no ens posarem, no? Doncs faríem la votació d'aquest punt. Vots a favor de la proposta, abstencions, vots en contra. Doncs la moció en aquest cas doncs no tindria recorregut, quedaria invalidada. Passaríem a la
El punt 25, l'expedient 517/2024, una nova moció de declaració institucional presentada novament pel municipal Vox de Montbui a motiu de l'assassinat de dos guàrdies civils en acte de servei contra el magistrat. Endavant, senyor Félix, té la paraula. El día 9 de febrero, dos guardias civiles fueron asesinados en el puerto de La Plata, apoyados con una avalancha. Además de dos fallecidos, otro agente se encuentra en coma y otro resultó herido leve. El grave problema de que existe con el narcotráfico en el campo de Gibraltar se ha mostrado con toda su crudeza en este grave suceso, que pone de manifiesto, por un lado, la impunidad con la que operan los narcotraficantes en las costas de la ciudad, y por otro lado, la falta de medios materiales con la que el Ministerio del Interior condena a los miembros del Instituto Armado en la lucha contra el narco. Los detenidos son Miguel Ángel Gómez, natural de San Fernando, de 39 años de edad y padre de una niña, y David Pérez Carracedo, natural de Barcelona, de 43 años de edad y padre de dos niños. El problema del narco de la lucha está también muy presente en Cataluña, en cuyo litoral de las redes criminales han establecido sus nuevas rutas para entrar en España en la hachís procedente de Marruecos mediante las submarinos, convirtiendo a Cataluña en un epicentro europeo de tráfico de drogas. Prueba de ello son los numerosos tráficos de hachís interceptados o encontrados en las costas de Cataluña, como Mataró, de febrero del año pasado, de 5.000 kilos, el mayor interceptado nunca en Cataluña, o el de Begur, del pasado mes de septiembre, de 2.300 kilos. O el decomiso de numerosas narcolanchas en las costas terraconenses del Delta del Ebro, en las que solo durante 2021-2023 la Guardia de decomiso no hay. El 3 de enero de 2024, 22 detenidos en Cataluña y Francia por tráfico de drogas vía terminal. La gravedad de estos hechos, así como el hecho de que uno de los agentes asesinados en el puerto de la escuela fuese oriundo de Barcelona, hace necesario que el Ayuntamiento de Santa Margarita exprese su condena más rotunda ante los atentados asesinatos y muestre su apoyo incondicional a los familiares de dichos guardias civiles, así como el Instituto Armado al que pertenecían. Por todos los costos, la Intendencia de Santa Margarita condena de manera rotunda el asesinato de los guardias civiles Miguel Ángel González Gómez y David Carracedo el pasado 9 de febrero en La Rapaz. Muestra a los guardias civiles heridos, a sus familias y a las familias de ambos guardias civiles fallecidos, todo el afecto y la solidaridad que en estos difíciles momentos deseando una pronta e íntegra recuperación de los heridos. Refuerza su compromiso en la lucha contra el narcotráfico y la clandestinidad de la droga que asientan en España y establecen sus rutas delictivas en nuestras costas. Insta al Ministerio del Interior y el Departamento de Interior de la Generalitat de Cataluña que permitan los procesos fuertes y cuerpos de seguridad que de ellos depende Guardia Civil, Cuerpo Nacional de Policía y Mossos de Escuadra, para que puedan desempeñar su trabajo frente a las bandas criminales de la droga en condiciones de asegurar su integridad física, con todo el respaldo institucional a los mismos, en caso de que tengan que utilizar la fuerza para detener los intereses o acciones de los. Vale, doncs merci per la lectura. Félix, passaríem a fer les possibles intervencions o comentaris. No hi ha cap comentari en aquest costat. Entenc que els socialistes volen fer un comentari. No. Doncs el nostre company de Javi Moreno, sisplau, doncs faria la nostra intervenció endavant. Fins la paraula, Javi. Gràcies, senyor Corda. Abans de començar la meva intervenció, m'agradaria recalcar que fins ara no ha realitzat cap proposta concreta en relació amb assumptes del nostre municipi. Només ha fet intervencions i propostes amb tendències a estigmatitzar els nostres veïns i veïnes, emigrats especialment a la comunitat musulmana. Aquesta manca de propostes municipals evidencia un desinterès per les qüestions que realment afecten el nostre municipi. Sembla que només està interessat en qüestions nacionals i la transposició guadiana dels fets que procedeixen al país. Des del grup municipal de Montbui, condemnem els tràgics esdeveniments del 9 de febrer a Barbate, que van costar la vida dels dos guàrdies civils. Expressem el nostre més sincer condol i solidaritat a les famílies dels agents morts en acte de servei i desitgem una ràpida i completa recuperació als ferits. Compartim la petició del Ministeri de l'Interior i el Departament d'Interior de la Generalitat perquè, en cas que sigui necessari, doti de més mitjans per a les forces i cossos de seguretat de l'Estat perquè puguin exercir la seva feina en condicions dignes i amb un màxim de seguretat que permet el seu ofici. Així mateix, condemnem tota activitat relacionada amb el narcotràfic atesa la seva associació amb la delinqüència, la marginalitat i els problemes socials que comporta.
Considerem fonamental implementar mesures a nivell social per combatre el problema del narcotràfic, especialment en localitats com a Barbate, on la desocupació té una taxa superior al 20%. És crucial treballar en la creació de programes d'ocupació i formació professional, així com en el desenvolupament de polítiques d'inclusió social que donin oportunitats reals de desenvolupament econòmic i social. En resum, apostem per una acció integral que no només es centri en la seguretat, sinó també en la prevenció i la promoció del benestar social de la comunitat. Dit això, li comuniquem que votarem en contra. No podem donar suport a la seva moció a causa de la nostra discrepància amb la manipulació del patiment de les famílies, tal com sembla evidenciar-se en el seu discurs polític. És lamentable observar com el seu partit sembla interessar-se únicament per aquelles tragèdies que es poden explotar amb finalitats polítiques i agitar l'opinió pública, intentant estendre la sensació d'inseguretat mentre ignora altres pèrdues igualment lamentables. No ha fet cap menció sobre els 5 agents morts en 2023 en acte de servei, segons Interpol. Aquests morts sembla que importen menys, oi? Ha votat en contra de la moció per l'alto del foc de Gaza. Això, aquests morts, gairebé 30.000, també sembla ser important. I també ha votat en contra del manifest pel dia de la dona i la declaració contra la violència masclista. Aquella que vostès neguen sistemàticament, perquè diuen que el seu feminisme no concorda, no. No hi ha un feminisme bo i un feminisme dolent. Hi ha un feminisme i punt. Aquesta violència masclista s'ha cobrat un total de 1.246 vides des de 2003. Abans, o sigui, no hi havia més presa de dades. El sistema ha condemnat a vosaltres, el partit d'un Vox en general, la violència masclista de la mateixa manera que condemna la mort dels dos agents morts. Vale? No podem votar a favor a causa de la nostra oposició de la manipulació del dolor de les famílies com a estratègia política. Concloc la meva intervenció reiterant el nostre pesar pels tràgics esdeveniments i sol·licitant respecte el dolor de les famílies instant a que aquest no sigui utilitzat de manera política. Ja està, gràcies. Vale, Javi, doncs merci. Per al·lusió, sisplau, si vol fer-nos endavant. También son importantes, por supuesto. Hemos hablado del feminismo, pero yo creo que la frase célebre de las manifestaciones feministas es solas y borrachas, quiero llegar a casa. ¿Y? ¿Un problema? Por favor. Es contradictorio. Es contradictorio. No puedo decir, no, borracho no. Ya sabes, ha habido mujeres que han ido borrachas, pero algunas han acabado en ellas. Señor Félix, por favor. Acabo ya. Sisplau, anem a guardar la compostura, anem a deixar parlar, tot i que segurament no coincidim amb les seves explicacions, i sisplau, així una mica, ho he dit a la intervenció, por favor. Propuestas nacionales, la de Gaza no es perfectamente. D'acord, senyor secretari, només perquè quedi constància en acte, entenc que hi ha alguna errada segurament amb els cognoms de la segona persona, entenc que el correcte és el que surt a la primera pàgina, que és David Pérez Carracedo, el segon David Pérez Garacel, que entiendo que és el Carracedo, ara ho estan mirant, i a Miguel Ángel González López i David Pérez Carracedo. En tot cas, feta l'explicació pel company Javi, gràcies. Entenem que hem de fer la votació d'aquest punt. Torno a insistir, vots a favor de la proposta, abstencions, vots en contra, doncs aquesta moció tampoc prosperaria. Passaríem, doncs, ja deixant la part de mocions a l'apartat C, que és l'activitat de control, amb el seu punt número 26, l'expedient 492/2024, d'adhesió de compte de la redacció de decrets d'alcaldia des del dia 16 de gener del 24 i fins al dia 11 de març del 24, per aquest preliminari de març del 24. No sé si teniu algun comentari per aquesta part, aquí no, ni tampoc. Felicitem que tampoc, els companys de la societat tampoc. Passaríem doncs al següent punt, que és el punt 97, l'expedient 120/2024, d'adhesió de compte de les juntes del govern local del 24, que es donen compte en aquest preordinari. Company Ivan, algun comentari respecte a aquestes juntes de govern? Entenc que no hi ha tampoc. Company Felix tampoc, tampoc els socialistes.
Passaríem, doncs, com que no hi ha propostes urgents, a prèxit de la pregunta, que ara sí tenim una altra vegada aquest port, que iniciem, o en tot cas, amb la... Perdó? No, aquest en el moment no serà. Aquest, això encara continua dintre del ple. Sisplau, Ivan, endavant. Vale, volia comentar una coseta que entretenen els veïns, sobretot a la part de la zona de les Valls i dels Rossos. Crec que tenim un problema d'incidisme molt gran i gran feina de que fa la brigada municipal, perquè personalment parlo amb ells cada matí o cada dimarts, sempre que vinguin dimecres, és igual, però fa molt bon treball. Però sí que tenim un problema d'incidisme aquí. Jo crec, més que res, perquè un cap de setmana una persona amb el seu gos, un veí, no pot anar al Pitigant, perquè això sembla un campo de mines, vale? Parlar així una miqueta. Crec que s'hauria d'implantar alguna coseta per intentar que no hi hagi aquest incidisme al tema del Pitigant. I després també molt ràpidament comentar que s'hauríem de revisar una miqueta el tema del Montmercat. N'hi ha moltes parts del Montmercat que un dia caurem de boca perquè n'hi ha molt a l'asfalt, que està molt malament. També en quina part. Gràcies. Tu, Ivan, en tot cas, no sé si el Marcel vol fer algun material de tema de Pitigant. Jo sí que tinc constància també per amistats que també tenim a compartir en aquell espai, que no sé per què, doncs quan es col·loquen les bosses, el primer dia, al minut dos, ja no hi. No sé per què. Se les emporten totes, estem a veure si podem esbrinar qui és aquesta persona que s'emporta a casa, vale? Això ajuda, òbviament, que la gent pugui recollir-les. En tot cas, no és només aquell espai el problemàtic, com som conscients, és un tema que encara ens queda fer molta pedagogia i no sé si al final, com diu un amic meu, s'ha de fer mal a la butxaca perquè la gent entengui que s'ha de sancionar perquè la gent entengui que s'ha de fer, és complicadíssim, però nosaltres encara estem esperançados en que amb una mica de pedagogia i treball i feina aconseguirem que això, com a mínim, es redueixi. Sí que vam comentar durant l'època de la campanya que volíem ubicar noves o nous espais com aquest, però ara tenia resoldre primer aquests problemes. Sembla que ha anat molt bé, és un espai que ha quedat bastant xulo, amb les portes, que una vegada també algunes portes estaven també fetes molt bé, però ha anat força bé, i en aquest sentit procurarem a ubicar més espais. No sé si amb aquesta remodelació del Calçats Ferrer i la pròpia del Parc de la Solidaritat, amb algun espai també s'està repensant si cap o no, encara ho hem d'acabar de lligar, un nou espai. Dit això, amb el tema del Montmercat, no sé si hi ha algun company de serveis tècnics, però justament parlàvem del pla d'accessibilitat, vale? que no té molt a veure o sí, és a dir, hi ha moltes situacions de voreres que es van fent malbé, més enllà de les, per una vegada el ple s'ha comentat, el tema de les amplades, que són petites, i justament amb aquest, doncs, tindrem una eina més encara per anar polint aquestes situacions que encara, doncs, bueno, a data d'avui, quan arreglem una, s'aixequen 10. És a dir, bé, també és veritat que el tema aquí del possible o no, segons a qui pregunteu, el canvi climàtic, la calor que fa, les mesurades fa que moltes vegades, en algunes situacions que no estaven, i jo no entenc mucho, les puntes aquestes de dilatació no existien, no sé què les passava, i revienta, i no es passa cada verano o cada mes de maio hasta... És a dir, tenim molta feina a fer, ho volem aconseguir, per això l'Adrià va parlar del tema aquí de la inversió, necessitem també diners per poder fer tot això, és a dir, com comentaven els companys socialistes, el tema d'aquest pla de sequera, doncs si hem de comprar aerogeneradores, no sé què, i canviar aixetes, doncs esto tiene, eso es dinero, al final es dinero, però la idea és fer doncs, unes actuacions concretes, com a mínim amb situacions que tenim detectades, i ja no només aquí les voreres, aquí ja parlem honestament, és a dir, també tenim molts carrers que es troben en situacions similars. De fet, en alguna situació que hem parlat també amb algun company socialista, ara estem fent algunes actuacions que eren molt urgents, com pot ser el carrer La Pau, el carrer Santa Anna, que va sorgir de cop i vam estar allà doncs, a veure què sortia, no? Que va un ferro tremendo, i això es passa dies i dies també. Penseu que hi ha molta infraestructura que té molts anys al municipi, i això, doncs, amb aquest pla intentarem reduir aquestes parts de voreres i que hi hagi zones on hi ha uns arbres que en el seu moment, doncs, suposo que de manera bueno, no encertada o que en aquell moment es pensava que sí, amb moltes arbres perquè s'aixequin un munt de voreres i amb la brigada i serveis tècnics estem parlant de trobar justament quin tipus d'arbrat és el bo perquè tingui poca necessitat d'aigua i a més no ens afecti a la via pública, no? I en molts sentits, si et fixes, també anant cap al CAP i el propi mercat, moltes són aquestes situacions d'arbres o arbustícia que generen aquestes situacions. Perfecte, no sé si algú... Xumi. Marcel, endavant. L'alcalde ha dit moltes coses
Jo només et diré una. Realment tenim un problema d'incivisme. No som l'únic municipi, però malauradament també el tenim. Em sap greu dir-ho com a educador, però arriba un moment que no tot és educació. És a dir, farem, des de la regidoria tenim planejada una campanya que estarà properament pel tema del civisme del cas concret dels gossos, però també podríem parlar dels abandonaments de gats, per exemple, o podríem parlar dels abocaments de rebuig als contenidors d'orgànica o de voluminosos al carrer sense avisar el servei de voluminosos. Segurament ens haurem de plantejar, com deia l'alcalde, passar temes monetaris, perquè una part de la població doncs, no ho acaben d'entendre i potser quan se'ls toqui la butxaca ho entendran. Aprofito ja que has dit el tema del món mercat per informar-vos que properament es farà una actuació en el tema dels coloms. No? Ja es va fer en el seu moment, però cal fer una nova actuació i bé, doncs, està a punt de designar-se a l'empresa perquè faci una actuació que sabem que no solventarà el tema dels coloms, però com a mínim posarem unes quantes punxes als llocs. Suposo que us heu fixat amb aquells tensors que aguanten els llums, doncs els coloms es posen allà, s'intentarà posar punxes allà, amb el temps caldrà tornar a actuar, es netejarà, es trauran els nius que hi ha, però malauradament no és una actuació definitiva. Sí, sí, per més afegir, Marcel, per donar una mica més, és a dir, el tema dels coloms, que també té una acció incívica, que és que hi ha gent que no fa més que donar de menjar els coloms, tots mengem uns pocos, i amb el tema propi del tema de l'aigua, doncs aquesta ordenança a sequera ens permetrà les persones que facin mal ús d'aquest incivisme amb el tema de l'aigua, que n'hi ha uns quants, doncs també puguin estar una mica perseguits, no? Bé, ens queda molta feina a fer amb el tema del civisme, pedagogia, per poder. Seguint, doncs, no sé si hi ha comentaris per part de la companya Yolanda, no? Doncs entenc que tampoc el company de Fèlix. No hi ha cap comentari, doncs, tampoc per part de l'equip socialista. Donaríem la sessió per finalitzada, donaríem llibertat i absolució al senyor secretari i a la senyora interventora, que s'ha estat el senyor Jordi. I passaria, doncs, aprofitant que avui tenim un públic assistent a la sala, si hi ha alguna persona que vol fer algun comentari, alguna aportació, doncs seria el moment. Carmen, adelante, por favor. ¿Quién es el regidor de educació? Ensenyament. Ensenyament, la Maria. Afectada pel tema d'ensenyament, la Maria Grados. Digues, Carme. Digo que tenéis para las becas de los institutos, tenéis el baremo muy alto y tenéis familias numerosas que no pueden optar a las becas de los niños que tienen un instituto porque se lo denegáis. Que bajéis un poco el baremo para que las familias numerosas puedan acceder a esa beca que la denegáis todos los años. Te la explica Carmen la Coral. Sí, Carmen, bueno, ¿quién es la Coral? Sí, ya habíamos hablado. Sí, ya habíamos hablado. Sí, me dijiste, no pongo nada en el ayuntamiento porque no te van a hacer caso, o mejor es porno. Por eso lo quiero poner, porque tenemos el problema de que ningún año cada niña en el instituto va bien y no hay manera. Ya, sí, ya. No, las becas dependen del Departamento de Acción Social y los baremos son los que son, ¿no? Ya, bueno, no entra este que entra los baremos. Es que tenéis un baremo muy alto, no miráis la familia, porque una familia numerosa debería tener una opción las becas. Yo creo que no las tiene. Yo creo que tú y yo habíamos hablado de este caso, pero precisamente no era un tema de familia numerosa. Era es que ahí. Ahora sí son familia numerosa. Igualmente, Carles, también te digo para que ya lo vayas sabiendo a ti y a la gente que está aquí al ple, que ahora, al tema de las ayudas per becas escolares, el xec del Departament d'Ensenyament que dona a totes les famílies i també amb les motxilles NESE, que són un import econòmic que dona també el Departament pels nens amb situació de necessitats especials, que avui són molts perquè són temes socials i més enllà del tema social, i que dona directament als centres escolars i a l'institut. Amb això quedarà bastant cobert. Les beques municipals són compatibles amb altres beques que reben les famílies pel mateix concepte.
Per tant, també dic que aquest any les beques baixaran bastant en el sentit de que aquests imports les famílies ja els estan rebent per part del departament. O sigui que ja ho aviso, perquè nosaltres les convocarem segurament igual, però les famílies que optaran seran menys, però per això, perquè ja estan rebent l'ajut per una altra administració, que és el Departament de la Generalitat. No, les del departament són universals. Però si un treballador ganarà 1.500 euros, què passa? Que és rico? No és rico? És família numerosa i és una beca que el niño tiene derecho, sobretot si va bien en el colegio. I això no ho tenéis en cuenta. Nosotros son unas becas que son unas becas que no sirven para nada, pues si no las dais, por lo tanto, ¿dónde salen las de Niedra? Bueno, los 200 y pico alumnos, 100 y pico familias de Montjuïc que reciben la beca, no me preocupa los niños, no me preocupa por los niños. Pero, Carmen, pero tiene que haber unos baremos, porque estos dinero hay un baremo, pero es muy alto. ¿Tú qué me dijiste? ¿Para qué está para que bajemos el baremo? Me lo dijiste. ¿Cómo son eso? Tu tema personal, que lo voy a sacar aquí, y aquí había una circunstancia... No, no había ninguna circunstancia. La circunstancia es nada. Bueno, ya sé por dónde va. Pero es igual. No, no, no. No, ya sé por dónde va, pero es igual. Es igual. Es una persona y es un... Pues mira, más especial que ella no puede ser ningún. Ya te lo estoy diciendo. Pero Carmen, no se trata de que sea especial o no, se trata de que estáis logrando a alguien. Tengo una conversación y me dijo, no te quejes al ayuntamiento, hazlo por otra vía. Vamos a ver si podemos bajar. Pide que bajemos el baremo, porque no lo bajáis. Bajadlo un poco, que la gente pueda bajar. El problema, Carmen, es que si entra habrá un baremo y habrá un tope. Es decir, ahora en este caso en concreto... Una persona que gana 1.500 euros no es una persona rica, es... ¿No es lo que tenemos que pagar los impuestos? Yo creo que hay más. En todo caso, si quieres con tu gracia, lo puedes ver a comentar, pero habrá siempre situaciones en las que, por motivos X, no es solamente el tema económico, hay diferentes factores. Lo que sí que tenía que quedar con lo que ha dicho Corralde, que el cheque universal de las Yene, y aquí también tenemos gente que está, es universal, afecta a todo el mundo por igual, es decir, no tiene una medida que vaya en función de lo que deberías comprobar es si ese tema, en caso concreto, os afecta directamente o no, y lo que decía algo era importante es que, en el caso de que haya el de las Yene, el de aquí no podrá ser compatible. ¿Me explico? Es decir, o será una cosa o será la otra. Sí. ¿Sí? Que eso pero es lo que vayamos a inventar nosotros. Pero yo creo que los críos, cuando están en los institutos, ya tienen un derecho de una beca, aunque sea un mínimo, para gastos de colegio, pero es que no, ostras, ponen un baremo muy alto. Si el padre ya te lo gana 1.500 euros, ya se acabó. ¿Qué pasa? ¿Que esos 1.500 euros ya es rico, ya es millonario? Yo creo que lo que te ha comentado por ahora, en el sentido de que hay un montón de familias que también se han beneficiado, que seguramente no sea la situación de cada una de ellas, que es lo que te decía Coral, que ser un poco curioso en el tema, ¿no? Sí, no, no, ya. Igual coincide, es que esto pasa muchas veces en personas que tienen, por ejemplo, alguna subvención o ayuda y reciben un patrimonio o tienen alguna historia que no contaban con él y luego pierden esa subvención porque tienen un patrimonio alto. Entonces, el caso concreto no sé cuál es, sí que es verdad que tienes que poner los límites. Entonces, en este caso, tú lo que comentas es que ese límite entiendes que es muy elevado y que debería ser más bajo para que hubiera las familias que se pudieran beneficiar. Claro, ya no hablo por mí sola, hablo por en general. Nosotros, Carmen, hemos intentado mejorar en este sentido porque es verdad que había familias que, por ejemplo, ¿no? Esto, hicimos una modificación de las bases de las becas porque había familias que no tenían, ninguna, por ejemplo, ningún gasto de vivienda, de alquiler, porque a lo mejor vivían en situación de ocupación. Y claro, ya habían otras familias, esto alguna familia también nos los puso, nosotros entendimos que no nos estaba dando una situación justa, ¿no? Personas que sí que estaban pagando su hipoteca o su alquiler y su gasto de vivienda, y eso no se tenía en cuenta. Y no, ya, y es que no se tiene en cuenta, eso no se ha tenido en cuenta. No, sí, ahora sí. Ahora sí, este año. No, el año pasado ya cambiamos. No, pues el año pasado se lo denegaste ya. Pero entonces es que no entrará por baremo. Pero que esa situación sí que nos dimos cuenta que creaba situaciones de desigualdad injustas, de alguna manera, y la solucionamos haciendo una modificación de las bases. Vale. Entonces, yo ahora no sé cuál es tu situación ahora, pero bueno, habría que mirar la situación económica y lo haremos y... Bueno, lo que quiere decir que ha cambiado es que a partir de este año se puede... El año pasado ya estaba, ¿eh? No, pues el año pasado se lo denegaron también, igual que la otra vez. Claro, yo el caso particular... Yo siempre os digo, Carmen, lo que hagáis es que os expliquen exactamente los técnicos en el tema de qué es la situación y por qué se ha dado ese tema, ¿no? Claro, porque así ya quedéis, por menos que sepáis el por qué, ¿sí? No sé si hay alguna pregunta, también es la... Andaba, sisplau. A ver.
y la explicación es técnica, ellos entienden que hay unos sifones que por el motivo X que sea no pueden estar porque son inoperativos, generan situaciones de acumulación, que yo no sé el tema es por qué, pero que consideran que es mejor que no estén que estén. Claro, la tecnología, imagino que va avanzando, Joaquín. Él no tenía ni idea que se estaban rompiendo los sifones. ¿Quién? Ni la Judith tampoco me dijeron, que ellos no habían dado órdenes. Pero vamos, en la calle nuestra, que es todo nuevo, perdona, que estaba roto el sifón de Damián y no se puede pasar por aquella calle. Y es que están tirando toda la calle para abajo. Nos pasó también, me parece que es en el barrio del Pino, en alguna zona que también se decidió. ¿Pero se va a poner nuevo? Técnicamente. Aquí lo que pasa, Joaquín, es que hay situaciones en las que el propio alcantarillado no permite, o haces una obra muy grande para poder mejorarlo, o no puedes poner otro sifón, o hay que cambiarlo. Entonces, la política que ha determinado de momento es que en algunos lugares en concreto, que entiendo que quedamos que esa parte de ahí no, precisamente por la petición de la pero no porque tenían que echar cemento, Joaquín, sino porque entendimos pues, que en aquella zona lo han podido solventar. Y lo que no estoy de acuerdo es que no se limpiara, se suele limpiar bastante, porque a mí me molesta mucho que estén los sifones tapados. Y cada año hacemos una campaña de limpiar un montón. Es verdad que en algunos lugares, algunos han tenido que romper. Que vaya a limpiar, que vaya, limpie, pique y que venga la cuba como se hacía antiguamente. Chuclaba, ahora te da un zapo así, está el pobre chaval que no está bien de la calle, con un zachí allí tumbado y el otro hablando con el vecino. Lo que no entiendo yo es que puedo trabajar así. Pero romper los sifones, vamos. Explicaos, pues, si vos, el señor Jordi, que cuando el servicio técnico comenta a la explicación que han mandado la otra día, aquí, desde la ellos rendían el hijo que no sabía. Jordi Wolf. Y yo puse fotografía que se lo di allí, ¿vale? Con mi nombre y todo. Y la Judy me dijo que no tenía ni idea. Así que aquí, ¿quién miente? ¿Vosotros o ellos? Pero no es mentir, Joaquina. Yo lo que me preocupa, más que nada, es lo que me has comentado del tema de la contestación por parte de un trabajador municipal. No, tú vas hablando con los trabajadores, digo que teníamos que tirarlo y llamar a David y le dije al trabajador, dame el teléfono, que yo hablo con David. Y llevo con muchos cojones y me contestó eso. Y le contesté, el número 12, el bloque, no lo toque. Ni la casa del mangú que le cae ahí, tampoco. Porque a mí también me afectaría. Porque cuando se senta, huele toda mierda para arriba. Lo tenemos por el sitio de Damián y ahora os vais con una chulería de reventar todo. Es que está todo reventado. No creo que sea chulería, Joaquín. Yo creo que esa actuación técnica. A Jordi volví a hacer un comentario y que no me entera, perdona, que estabas bien, es que no aguantes, perdona. A ver. Yo digo la teoría, luego la práctica es otra historia, ¿eh? Con las actuaciones que sí, con las actuaciones que es van a hacer reparando todo el. Tot el sistema que es barrejava les aigües pluvials amb les residuals, les rates viuen a les aigües residuals, no a les pluvials. Ara estan totalment separades unes de les altres i teòricament les rates no tenen per què sortir per les alcantarilles. Per l'altitud, que van passejant i les rates són així. Això no ho podem fer en tu calle, que ponen els cotxes tots a la calle, tenemos que dar la vuelta, que anem a marxar atrás. Porque tú estás arreglando, No, es teórica y puedo estar de acuerdo que se haga de esa manera. De todas formas, en casos concretos, lo que te comentaba antes, hay sifones que se han quitado y otros que no. En tu caso, ahora sí que igual allí está puesto. Hombre, es que si lo quitas, meto tu carro de pedimento. Cuando tenga que pasar, si técnicamente deciden que tienen que quitarlo, lo quitarán y le informarán. Y le dirán, pues el motivo es este o este y cambiaremos por otro. El tuyo tampoco lo ha tocado porque como lo ha tocado ahí. Pues el mío no te va a tocar, Joaquina. Es decir, la actuación que hacen ellos, la hacen en conjunto, ahora están en carretera de la Merced. No es porque sea nuestra calle, Joaquina, ni porque sea mi calle. Se hace porque hay unos que estaban tapados. Justamente el enlace que comentabas tú estaba tapado y cuando llueve, si no recoge el agua, se va hacia abajo, que justamente acaba en la calle de la Amistad. Entonces tiene, por ejemplo, la farmacia
Siempre se inundaba. Entonces, en este caso en concreto, ya tenemos la contestación. Si pasara algo más, pues tenéis las puertas abiertas, faltaría más para comentarlo con nosotros. Imagina, pero que no es una decisión nuestra. Igual es de David que le dijo a Enrique que tenía que ser de esa manera. No tiene por qué saber a Judith. Hombre, yo traigo la fotografía, también mentirosa, ¿también? No, pero no. Pero que tiene lo mismo que está en la calle, todos los pisos oscuros, todo sin limpiar, pero es que lleva 5 años y no he hecho nada. No, cinco años ahí limpiar las cosas, la mía está limpia porque cuando le hicimos los palos lo limpiábamos nosotros, tanto yo como la reina, por Juan. Entonces se limpiaba y por ahí no te extrañe que por ahí pase. No yo te puedo dar fe y si quieres estadísticamente en números, las veces que hemos limpiado los invernales, porque además no pedí precisamente yo que se limpiaran porque no me gusta que estén tapados. Porque cuando llueve en verano, sobre todo en verano que hay tormentas, se hace nada todo y no tengo ganas de estar preocupado por el tema del agua. Y te puedo dar fe de que si no te lo pasaré por números, de que desde que somos alcaldes nosotros, hemos limpiado los invernales muchísimas veces. Porque justamente es un tema que a mí me preocupa una barbaridad. Mira, la cosa es que estemos de acuerdo con el tema del sifón, que a mí sinceramente, sin sifón y no huele y no se tapona, me parece perfecto. Ahora, si el caso es que suben olores en concreto, pues si puede hacer la situación. Si te pasa 50.000 pesetes por allí, pleno verano no se puede aguantar allí. Vale. Bueno, como yo tengo un sifón, a mí me dice que lo hace en otro sitio, en una barriada que son más antiguas, yo te voy a decir que no, que lo limpie, pero que lo vuelvan a poner, pero en nuestra zona. Bueno, es un criterio técnico, ya te lo digo. Y hay avances en el que habrá zonas en las que se pondrán otras cosas que no sean ni cómo se llaman, cocina, para que no huela o para que trague el agua mejor, no se entiende. Pero en todo caso, gracias por tu pregunta. No sé si hay alguna pregunta más para parar al público. Andabas, ¿no? Yo quería una pregunta al regidor Maastricht. Andabas, esplau. La seva explicació inicial, que era molt breu, la seva forma més, almenys filosòfica, la pregunta és, o el tema, 264 persones van votar socialista per donar-li la seva confiança. No hi ha entès cap raó política que hagi fet que el regidor hagi marxat aquest grup. I no sé quins de projecte polític tampoc que pot oferir aquestes 264 persones. Això estava molt bé, a una situació de dubte que pot generar en general si és que ho ha fet com a raó política o com a raó personal. Jo ho he fet una pregunta com a tal i m'agradaria que digués si és la raó, quina és la raó política i quina és el projecte o un regidor que representa a 265 persones que l'han votat entre ells jo. Jo, si, perdona, per al tema dels números, no sé si se'n deixin perquè... Ah, referència a la divisió dels quatre, perdona, no sé com ho tenia. Doncs té la paraula, va llevar si vols respondre amb el seu torn, si vols. Jo crec que ja és una de les meves explicacions. Les diners, i bueno, crec que ha quedat bastant clar, jo tinc aquests motius, i el meu projecte ho donaria per a mi. Vostè és el resultat. I així no vols continuar tenint, i per respecte als resultats, això no ho fem. Explico, senyor, públic. Ja ho veuràs amb els actes que jo he de fer. No ho sento. Per què no ho sent? Les raons polítiques. Ja les veurà, li estic dient. Perquè se tendría que ver ahora, porque la vota la gente, tío. Ja he fet una explicació, a primera intervenció, la política. Bueno, l'entenen, no se recorda, etcètera. El que ha parlat... Bueno, és que jo puc tenir les meves raons que jo vulgui per poder-me sortir. Vostè és un servidor públic. Ok. I està al servei dels seus votants. I tant. No pot... evadir la seva responsabilitat. Jo no evadeixo la responsabilitat. Quina és la raó política? Quina és la raó política? Tinc moltes raó polítiques, no comparteix la política. Torno a dir que ja he dit el que he tingut que dir. Vostè no ha dit res. Bueno, si no li passem a vostè, que no, que jo li dic ja convençut, doncs és cosa seva. Ja està, gràcies. A vosaltres crec que és un tema de debat segurament que no sé si heu d'aprofundir o no, ell ha donat les seves explicacions, potser a vostès no els hi convenç, segurament té les seves motivacions, però és un tema que entenc que han de discutir o parlar, en tot cas, en un altre espai, perquè ell ha donat les seves opinions i són respectables encara que no puguin ser compartides. I ha acudit a la casa del poble a fer aquesta pregunta i a obtenir una resposta. No la tinc, per tant, ni el senyor és un cadàver polític. Gràcies. Doncs escolta, no sé si vol fer alguna interpretació més per al·lusions, si no és el cas, i no hi ha més preguntes. No hi ha d'això, que estem de recollir. Doncs escolteu, per no fer... Que s'ha de guai de que està en el cine... Per favor, per favor.
El pleno es un órgano serio y como tal me gusta que sea, os permito, faltaría más, las intervenciones pertinentes, el respecte, educació, encara que no compartim segurament políticament no els respectes, i són les 10 i quarts, és a dir, ple municipal, gràcies per la vostra presència, crec que és positiu que vingueu al ple a poder parlar, i escolta, tanquem aquí la sessió i ens veiem al producte. Gràcies. Gràcies.